sleep with my socks on. The one and only one for me.
call me, 'cause I'm so sad and lonely. Won't some sweet mama come and take a chance with me, 'cause I ain't so bad. Especial cursa solidària Torelló Bellmunt des de casa. A 9:15, tret de sortida. A 10:00, seguiment de la cursa en directe. A 11:15, programa especial amb la rotativa. A 2:15, foto finish amb tots els participants. Segueix el programa en directe a través del canal de YouTube del Centre Excursionista de Torelló. Posa't el dorsal i connecta't a la videoconferència. Sigues partícip de la festa. Fes el teu donatiu a la pàgina web iomecorono.com. Amb la col·laboració de Ràdio Ona. Final warning was, yeah.
Your mind.
Especial cursa solidària a Torelló Bellmunt des de casa. A 9:15, tret de sortida. A 10:00, seguiment de la cursa en directe. A 11:45, programa especial amb la rotativa. A 2:15, fotofinish amb tots els participants. Segueix el programa en directe a través del canal de YouTube del Centre Excursionista de Torelló. Posa't el dorsal i connecta't a la videoconferència. Sigues partícip de la festa. Fes el teu donatiu a la pàgina web iomecorono.com. Amb la col·laboració de Ràdio Ona.
Especial cursa solidària Torelló Bellmunt des de casa. A 9:15, tret de sortida. A 10:00, seguiment de la cursa en directe. A 11:15, programa especial amb la rotativa. A 2:15, fotofinish amb tots els participants. Segueix el programa en directe a través del canal de YouTube del Centre Excursionista de Torelló. Posa't el dorsal i connecta't a la videoconferència. Sigues partícip de la festa. Fes el teu donatiu a la pàgina web iomecorono.com. Amb la col·laboració de Ràdio Ona. Doncs benvinguts a aquest 19 d'abril de 1980, a jutjar per la música aquesta que està sonant durant tot el matí. A veure, canalla, això és una prova, vale? Perquè hem tingut una sortida una mica accidentada, com molts, els que us heu llevat alhora heu pogut viure. Per tant, estem fent una mica de prova. El que us demanem ara és que o us cagueu amb nosaltres si no se sent bé un altre cop, o ens digueu, ei, sí, se sent bé. Hola, Marc, hola, Eudald. Hola, guapo. Bueno, jo no estic corrent, però també estic suant, eh? Vull dir que això espero que funcioni, eh? És que hem suat, eh? Hem suat a les 9, hem suat. Sí, els nervis que hem passat, jo crec que hem cremat tantes calories com els que porten corrents fins ara. Sí, exacte. Aquí al mig hi ha alguna estampeta maca que tinc moltes ganes de comentar, perquè sí, la gent no ha ordenat casa seu, que us us està gravant, sisplau, una mica d'ordre. Que això és com Gran Hermano, ens estem ficant a casa vostra. Exacte. Som el CNI del 7 Torelló. Molt bé, doncs això, si tot va com ha d'anar, i aquesta prova funciona bé, allà a les 11:30 començarem ja amb una mica més de contingut de programa i tornarem a repetir una mica tot el que hem dit al principi, que se'ns ha tallat, perquè tècnicament hi ha hagut algun desajust, però tornarem a connectar amb la gent del set, ens tornaran a explicar la proposta de cursa, que ja sabeu, però bueno, sempre està bé recordar per què som aquí, a què van els donatius, bla, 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 bla. Això ho farem a 2:15, eh? Si tot se sent bé, doncs tirarem. Ara veig que hi ha algú que sí que ens diu que va bé, esperem que sigui així. Sí. A mi el feedback que m'arriba també és bo, per tant, bé, Pau. Molt bé, molt bé. És això de les curses confinades, vull dir, veiem, des de casa tot és més cutre. Sí, a veure, no, és casolà. Algú ha fet un comentari, hòstia, que casolà. Mira, noi, l'has encertat. És casolà. Sí. Perquè és que, per si no ho havies entès, estem tancats a casa. Casa, casolà. Per tant, sí, ens ha sortit no. I ens sortirà un programa casolà. No vivim a Mediaset. No vivim a Mediaset nosaltres. Cadascú està a casa seu. Jo no tinc ni media, tinc un quarto de set, perquè tinc... I parlant de mèdies, quedem a i media, no? Ara sí. I media. Amb aquest humor de merda i molt més, per tant, ens veiem a 2:15. Gràcies per deixar-nos fer aquesta prova. Gràcies també als que ens aneu enviant missatgets, ja som bastant conscients de com funciona tot, però merci pel feedback. Exacte, ens veiem a 2:15, seguiu pedalant, seguiu corrent, seguiu fent el que pugueu. Caminant, feu el que pugueu. En tot cas, això, ens veiem a 2:15 amb la gent del set i la rotativa. Vinga, fins ara! Ànim! Són tan espectaculars. Ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Tants cops malament ho he fet, tants cops.
mal. I el cotxe va abast. I ara tot canvia i ens té atrapats. Busquem una sortida.
d'entre mitges veritats. És una guerra i vull lluitar al teu costat. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció. L'escalfor, la meva força, sempre que em guanya la por. No hi ha bombers que apaguin el que ens crema el cor. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Com si a la nit d'avui se'ns ha... a riure. Fugir del por pot ser una utopia, però aquesta nit trobarem la sortida. Tenim-nos a prop, estimar el nostre lloc. És l'aire, ningú se'n va d'aquí. És l'aire que avui bufa, que sé com si no hi hagués demà. Ballarem en la penombra com si no hi hagués demà. Aquesta vida és nostra com si no hi hagués. Primavera, un estiu després de cada tempesta. Amb tu la vida és una festa, encara que vulguin és que en regni la pena. És la cançó que ja no espera, que ara surt al carrer a la primera. És l'heroïna, la bruixa, la fera, és un somne que la recancen la foguera. És l'aire, ningú se'n va d'aquí. És l'aire que avui bufa, que sé com si no hi hagués. S'acabi aquest miratge que cremin a la nit les pors que encara ens marquen el camí. Som al moment, sentir el present, poder-ho tot si estem a prop, amb tu i amb mi, ara i aquí. Aquesta
construyendo sonrisa. Queremos ser el viento que cambie el firmamento. Yo seré tu milagro, tú serás mi santuario. Vamos a hacerlo lento, que no tenemos tiempo. Que tus besos me saben cuando salen de dentro. Mi miedo quemaron al son de tu sonajero. Que yo creo en quererte y tú no eres de carne y hueso. Saluden de frente a este contingente. Saluden de frente a su subconsciente. Sin temerle a la norma, a sacarle todo el jugo al presente y al futuro. Mereix, el concepte és molt fàcil. Si ha de plorar algú, que ploren ells. Imprimir caràcter i ritme pesa més el cul que la moral. L'orgull que pica, que ofega, moltes vergonyes per amagar. Especial cursa solidària a Torelló Bellmunt des de casa. A 9:15, tret de sortida. A 10:00, seguiment de la cursa en directe. A 11:15, especial amb la 2:15, foto finish amb tots els participants. Segueix el programa en directe a través del canal de YouTube del Centre Excursionista de Torelló. Posa't el dorsal i connecta't a la videoconferència. Sigues partícip de la festa. Fes el teu donatiu a la pàgina web yomecorono.com. Amb la col·laboració de Ràdio Ona. La tecnologia ens ho permet. Amigues i amics de la bici, del córrer, de la muntanya, això és el programa especial del Centre Excursionista de Torelló amb la rotativa, aquest Torelló Bellmunt. Comencem ja, que no podem perdre temps. Sintonia, fotem-li pau, ja! Atenció, atenció! Ja comença el programa amb més frenesí de tots els temps. Pareu ben bé l'orella perquè ja comença la rotativa! Avui presenta Edu Pujol! Aplaudiments tímids.
al canal del Centre d'Excursions. Està bé. Bueno, va, tornem una mica de recapitulació de tot el que hem dit abans, perquè com heu pogut sentir, o més aviat, com no heu pogut sentir, hem tingut més tècnics. Per tant, bon dia a tothom. Les 11 i 39 minuts d'aquest diumenge radiant, potser no, perquè fot una pluja que espanta la Terra, però en tot cas, molt benvinguts a tots en aquest repte que ens proposa el Centre Excursionista de Torelló. Avui, malgrat totes les circumstàncies, posarem una mica de pebre a la vida, posarem una mica de por, ens calçarem les bambes i ens llançarem de cap aquesta cursa confinada que nosaltres, des de la rotativa, hem volgut titular Jo em corro a casa. Sí, ens agraden els dobles sentits, els dobles jocs, perquè fem un humor de merda. Aquests som nosaltres. A més, no patiu, perquè això de córrer a l'aire lliure està bé, córrer des de casa. Això de córrer a l'aire lliure està més sobrevalorat que el guacamole del Mercadona. Per tant, des de casa es poden fer moltes coses. Torelló Bellmunt, gairebé, per tant, amb tots els ingredients necessaris. Si direu, home, falta la muntanya. Bueno, no passa res, perquè, com deia, avui el més important no és la muntanya, sinó que avui tenim una mica més d'esperança en que la fe en la humanitat no és perduda. Dic això perquè sou moltíssims els que heu entrat a jugar amb nosaltres per un parell de bones causes. Una, no deixar que els músculs us atrofiïn i es converteixin en blocs de formigó, moveu-vos una mica, això està bé, això és una bona causa, per què no dir-ho? I dues, i més important, és perquè aquesta jornada que us proposem avui, que molts de vosaltres ja esteu vivint, aquesta jornada té per objectiu a recaptar dineros, dineros per la campanya Jo em corono, per la recerca contra aquest puto coronavirus que ens està fent la guita tots plegats i ens fa... Per tant, hem fet activar el cos, això fet, i també l'agraïment per tots vosaltres per ser-hi. Per tant, moltíssimes gràcies a tots els que heu participat i esteu participant d'aquesta proposta. Gràcies per ser-hi. Molt bé. Tinc els companys de la rotativa aquí a punt, però abans, si us sembla, el que faríem seria parlar una mica, no? Una mica de veu en aquests professionals de veritat, perquè nosaltres, mira, amb ràdio ens anem defensant, però el que és muntanya ho portem una mica més peixot. Per tant, vagi la veritat per davant. Nosaltres no tenim massa idea de muntanya com a rotativa. No ens fa vergonya reconèixer-ho i, per tant, hem portat algú del Centre Excursionista que ens podrà explicar millor aquests detalls. Una persona que els seus amics el coneixen com el excursionista del cinema de muntanya. Amb ell, els controls, tot és muntanya i aventura. Zapa, com estàs? Pues bé, aquí un poquet cansat, un quilòmetre aquí pel jardí, pel graig. Bueno, està bé, està bé. Fas cara de... ma mare. Tantes coses. La plataforma de... que no és l'espai. Zapa, escolta, anem a explicar una mica a tota la gent que està escoltant ara. I la primera pregunta, com neix tot això? Com neix aquesta música que estem vivint avui? Doncs bé, com per llàstima que no s'ha pogut escoltar, doncs la cosa que he dit que bueno, es va posar en contacte amb mi i va començar la liada aquesta que està sent perquè s'ha connectat molt gent, bueno, tens persones, vull dir, endavant. Com estàs? Bé, sí. Tot el circuit. Anar a fer una broma de segrestos, però no és el moment, tampoc. Vale. Ivan, doncs sí, clar, sí. Com neix això? Per què? Per què estem fent aquest show ara? Bueno, doncs vam començar a veure que feien aquest tipus de cursa online i que vaig començar a participar-hi amb la Jo corro en casa challenge, que la van organitzar en Kilian i, bueno, aquesta gent, Albert, Jorquera, tota aquesta gent. En Kilian, aquests aficionats, vaja, aficionats. Sí.
I a darrere d'ells van començar a fer més. I llavors em vaig anar participant amb més i vam parlar amb en Zapa, tu, què, muntem un o què? I mentre li estava dient, n'estàvem parlant, ja els estava dient amb els del set i bueno, que s'estava tancant ja en el moment. Els hi va faltar cames per fer-ho. Bueno, està bé que al set els hi falti cames, també. Sí, i en quatre dies ja teníem les inscripcions en marxa, vull dir que... I bueno, i també volem donar les gràcies a en Jordi Moreno, a en Lambert, la Berta, en Cesc Casas, la gent del set i a vosaltres a la rotativa que ho hem pogut fer possible, no? Bé, ho estem intentant. Està sent aquest intentat, però bueno. Bueno, ho estem intentant, això està bé. Qui fa el no està obligat a més, que diuen, no? Ens estem agafant aquesta màxima. Escolteu, molta gent ja ha començat a entrar, ja seguint. Què hem de fer per participar, exactament? Bueno, participar ara és això, és el canal del YouTube, que ara farem aquest programa, si ens ho permet, tot plegat, aquest programa especial que teníem pensat, que portareu vosaltres amb la rotativa, i l'altre era connectar-se al Meet durant fessin l'exercici, que jo crec que ha anat molt bé, jo he estat connectat força estona, i bueno, he vist que la gent s'hi ha llançat bastant, qui més qui menys, amb més menys problemes, però bé. Sí, sí, hi havia una estampa maca, on es veia bastant tothom. Més endavant mirarem ja si podem criticar un a un, allò, podem ampliar la imatge i també fer una mica de risses amb la gent que està participant, que s'ho està currant bastant, s'ho està currant bastant. Escolta'm, Zapa i Ivan, som molt de Torelló, nosaltres, el centre excursionista, som molt de cap a casa, sempre escombrem cap a casa, però aquí tenim un perfil de participant que no és exclusivament local. Què en podem dir del perfil que està participant avui en aquesta jornada? Perfil de participant. Bueno, jo crec que podem dir que estem molt contents perquè sí que és això que diem, no? Nosaltres amb l'Ivan vam pensar, pues, hòstia, fem-ho a casa, fem-ho per la Vall del Gès, no? Que al final és aquesta tirada a casa. Però clar, tot i així, això s'ha obert i ha sigut molt genial perquè més enllà de la comarca, a Catalunya i també molta gent que participa des de fora, abans dèiem això, no? Dublín, Brussel·les, no ho sé, Aranjuez. Aranjuez. M'ha agradat molt, a mi, aquest m'ha agradat. Interessant, ho va posar en majúscula també, és maco, saber-ho. Aranjuez és Aranjuez. És una població, és un lloc que t'omple la boca ja quan el dius, Aranjuez. Té nom de vi. Té nom de vi, o de ganivet. I això, que molt contents perquè, bueno, molt maco, no ens esperàvem, jo crec que se'ns escapés tant de les mans i estem molt, molt contents, de veritat que sí. Abans estàvem parlant de més de 800 participants, Sí, correcte, encara, com que es pot apuntar al llarg d'avui fins que acabem, així a les 9, avui mateix encara hem estat entre connexions i demés, l'Ivan ha estat gestionant el tema de la gent que estava entrant per poder-los hi passar el dorsal i que poguessin participar a la cursa, no? Vull dir que encara s'apunta gent i ja et dic, 800 i escaig. Sí, sí. Bé, no ens atureu al Meet, tampoc, que estem tenint molts problemes. Tampoc us hi poseu tots a l'hora. Ara. Ah, és broma. Em diuen que d'imatge anem una mica curts, però que de so anem bé, Per tant, se'ns està escoltant. Celebrem-ho, també. El missatge està arribant. Ara mirarem si podem fer que la imatge també. Escolteu, dèiem, cursa molt popular, molt participativa, tot i ser des de casa, però també amb un vessant solidari, amb un vessant dedicat a la recaptació de calés, de dineros. Per què i on aniran destinats aquests diners que recaudem? Bueno, aquests diners, si qui ha pogut fer la inscripció, en el moment de fer la donació hi ha un punt que et direccionem a la pàgina web ja de la fundació on van els diners directament. I va a la fundació del Jem Corono i està liderada per el doctor Bonaventura Clotet i l'Oriol Mitjà, que estan liderant un assaig clínic que pretén frenar la transmissió de la Covid. Molt bé.
Escolteu, doncs gràcies per aquesta informació. No sé si voleu afegir alguna cosa més, algun missatge per la gent des de l'organització, que vigilin, potser. Sí, s'hagin mal. Escales, important. Doncs, i no doncs... res. Molt agraïts, Has caigut? Jo també he caigut, he de dir. Veus? Justament quan, l'Alma ha dit fang a les gargantes, pel mit, jo he rellistat el jardí, perills del jardí, Marc, també t'ho he de dir. Sí, i sí, bé. Jo després us explicaré els perills de córrer a casa, que potser ho hauríem d'haver fet al començament perquè no passessin aquestes coses. No passa res, riure pel riure. Sí, després hi ha una secció d'en Marc que es diu precisament així, perills de córrer per casa. Escolteu, Ivan, Tapa, us acomiadem de moment. Nosaltres seguim una estoneta més amenitzant aquest matí de confinament i de cursa. Vale? Parlem més endavant. Moltes gràcies. Merci. Adéu-siau. A veure... Què tal, Marc? Vas bé? Bé, molt bé. Mira, ara mateix estic trucant a una altra persona per entrar aquí a la trucada. Què dius, també ara? També el fet excursionista, que ens explicarà una mica més com, va la jornada i, tot plegat. Vale. Escolta'm, abans hem pogut tenir el privilegi, sempre és un privilegi, poder escoltar el senyor Xevi Aranda, que és el director de cursa, encara que virtual és el nostre director de cursa. Ja ha donat alguns detalls de com passar aquesta cursa també de manera segura, de manera conscient i tot plegat, Que no ens entrebanquéssim amb la rumba, que l'avituallament penseu que és el rebost, no el aneu a buscar fora, és el rebost, que podeu descansar al sofà, que també té uns avantatges córrer dintre casa, I això és el que ens ha explicat una mica en Xevi, que no el podem recuperar, però sapigueu que hi ha un director de cursa vetllant per tots vosaltres perquè tot que funcioni com ha de funcionar. I que, per qui no ho hagi vist, que ens ha fet el tret de sortida des de l'escala que ho fa sempre. Ell ho ha fet tot igual com si fossin els matxos. És un home del turó, una escala que, com he dit abans, té més sort que les figures de Setmana Santa de Sevilla, perquè surt cada any i a Sevilla no han pogut sortir. I l'escala ha sortit. Ha sortit. És que ja comença a ser un... Bueno, és important. La figura de l'escala, a casa la té marcada, hi ha japonesos que la venen a veure, fotos, si fan petons, com la Lleona de Girona. Vull dir que és una escala important en la història de la cursa de Torelló. Com la bola de la Moreneta, que també s'hi fan petons. Exacte. La gent va a la bola de la Moreneta i a l'escala d'en Xevi Aranda. Té cua, Escolta'm una cosa, mira, com que ja tenim la Berta Capdevila aquí connectada, que ens explicarà més cosetes, jo me'n vaig, que entri l'Audal, que segur que li fa preguntes més interessants que les meves. Doncs va, connectem a Audal. Tenim una pubilla de cuixa forta. Berta, Capdevila, com estàs? Hola, molt bé, i nosaltres? Baixa el micro, home, baixa. És que m'ho poseu molt picat, això, eh? La Berta, es posa una mica nerviosa amb això de l'Skype, eh? L'altre dia... I en Pau em diu si es pot posar horitzontal, també. Així? Estàs divina, com sempre. Perfecte, m'encanta. Escolta'm, Berta, farem una mica intentarem, si més no, fer una mica de connexió amb, els diferents equips que tenim participant avui en aquesta jornada. No sé si podem, fer una mica un repàs i un perfil de qui tindrem i què en podem treure d'aquests equips. Qui són, si més no? Bueno, primer de tot dic que hi haurà molts equips. El que passa que n'hem escollit alguns, potser més de Torelló, tot i que ja veureu, bueno, la gent ja veurà que tenim algú de l'extra radi, que ja fa una mica de por que apareixin, però bueno. No sé si us sembla, començarem una mica la jornada amb els Caga, un equip bastant històric del poble, un equip que ja ens explicaran ells què estan fent, perquè avui no només corren, sinó que fan altres bestieses. Són una mica discos, els Caga, van una mica al seu aire, també, Sí, són Caga. Això de la falta de pèl al cap els hi porta molts problemes. Berta, perdona que et talli. Si et pots posar auriculars, molt millor. No sé si els tens disponibles. Ho intento. Ara? Millor? Ara, tècnicament em diuen que millor. Els Caga, no tenen pèl al cap i a vegades això de vegades porta molts problemes. Ja ens explicaran això una mica ells, tot el xou que tenen muntat avui, perquè no és pas poc. Jo crec que si féssim un programa tot el dia, els tindríem tot el dia enxufadíssims. I després, bueno, per donar una mica de llum aquest dia tan trist, tindrem
una mica de representació de les pubilles de cuixa forta. Em fa molta il·lusió. Okay. Oh, jo em formo part de les pubilles. Llavors, qui més tindrem? Doncs segurament ens apareixeran una mica aquests manlleuencs, també, que ostres, ja us he dit que fa una mica por, això. Però mira que bueno, anava bé, la connexió estava anant bé fins ara, Berta. No sé per què ho hem d'aixafar d'aquesta manera. Sí, sí, però de vegades s'ha de ser una mica bona persona i acceptar la gent una mica de fora. Que tot suma, tot suma, tot acaba sumant, Eduard. Bueno, va, penseu activar l'antivirus quan entrin a la conversa, vale? Que si no aquests es filtren a l'ordinador i tal. Ja he parlat amb ells i m'ha dit que es portaran bastant bé. Va, fantàstic. A veure, qui més tindrem? Una mica de cames de fusta. Cames de fusta també els tindrem amb nosaltres. Qui són aquesta gent? També ja ho sé, però la gent potser no. Em sembla que tindrem entre nosaltres en Cesc Casas i en Pinyol, que ens explicaran una mica també quatre coses del seu equip. També és un equip bastant històric, un equip que sempre ha donat molt suport al set. Per tant, endavant amb els cames de fusta i que durin molts, molts anys. Molt bé. També tenim uns vídeos d'un altre equip de Torelló molt gamberro, que són els Dilluns Perduts, que tècnicament no sé si els podrem punxar, aquests vídeos. En tot cas, ja mirarem de compartir-los d'alguna manera, perquè no podran ser la connexió en directe, però sí que han fet una feina audiovisual interessant i també, bueno, també viuen en la seva realitat paral·lela, aquests. No hi ha ningú que estigui... No hi ha ningú que... És curiós, corren molt bé, però cap gira rodó d'aquesta gent dels equips, eh? Corre sí, bueno, però girar... Ara que dius això de que aquests, no, bueno, aquests dels Dilluns Perduts no giren massa correcte, jo crec que també hi ha un equip que tampoc gira massa correcte, un equip que tots vosaltres segurament coneixeu, els Tabots. Sí. Els Tabots són un equip una mica especialet. Se'ls va demanar a veure si volien parlar i van dir que per ells... Era massa poc. Jo crec que és massa poc aquest programa pels Tabots. Parleu amb el nostre cap de premsa, van dir. Sí, tenen un cap de premsa que té un protocol molt establert. Sí, que jo crec que avui més d'un el troba a faltar al micro de l'arribada a la plaça del barri. Però bueno, els Tabots no hi són aquí visualment, però d'acord també hi estan corrent. Qui més? Em deixo algú més? Jo diria que dels que més o menys tenim la connexió preparada els hem repassat tots. Tenim Caga, tenim Pubilles, tenim els Apòstols de Bacus, coneguts altrament com els Manlleuencs, que és com els hi direm nosaltres. Tenim els Cames de Fusta i tenim aquests Dilluns Perduts, a veure si podem veure alguna cosa de les que estan fent. Però tenim aquests. No sé, Pau, si estem en disposició de fer la primera connexió ja, perquè són les 11:56. No ara sé si podem... Em sentiu o no? Sí, veig que sí. Hola, Eudal, hola, sí. Què tal? Eudal Martí. Berta, escolta, m'has fet allò que passa a les iaies que truquen a la tele, de baixi la ràdio, baixi la tele. Perquè, noia, se't bueno, sentia... Tinc problemes amb l'Skype, no us mentiré. Jo li volia donar una adreça IP a en Pau i no ha funcionat la meva adreça IP. He donat l'adreça de casa. Sí, bé, Pau, sí. He donat el codi postal i malament, no ha anat bé. Però bueno, espero que m'hagin sentit. Ets més d'analògic. Sí. La Berta és d'antes. Les coses eren més fàcil abans, no tanta tecnologia. Exacte. Doncs no sé... És que aquí hi ha gent que ha acabat a la cursa, eh? Uns que han fet 20 quilòmetres, altres 30, vull dir que... També t'haig de dir que és molt fàcil enganyar, Eudal, avui. Sí. Entre que falla la connexió, que et connectes, que marxes, que la càmera no et veu, escolta'm, jo n'he fet 25 avui. Exacte. Home, jo feia molta gràcia, estava connectada al Meet i hi havia converses i tot al Meet. Hi havia gent que anava retransmetent una mica com veia la situació, gent que saludava, una cosa molt maca, la veritat. Ha sigut molt maco. És que ens trobem a faltar. Amb això del confinament ens trobem a faltar i qualsevol excusa és bona. Sí, exacte. Llavors, quan sortim, ens fot una mandra a tothom, eh? Som uns hipòcrites, eh? Sí. Hòstia, quina mandra aquella. Ara, abraçades virtuals per tothom, això sí. Però llavors, quan ens trobem, el punyalet a l'esquena, que ja ens coneixem, home. Això ho feu tots. Sou tots unes arpies. No sé, voleu parlar amb els Caga, per exemple, o què? Va, provem-ho. Pau, jo, estem en condició... Voleu que us abandoni i us deixo amb els Caga? Home! Sí, deixa'ns amb els Caga.
Deixa't cagar tranquil, sisplau. Us deixo cagar tranquils i res, ens tornem a veure després a la foto finish. Anem a connectar, Berta. Merci, Berta. Apa, que vagi molt bé. Adéu. Molt bé, doncs... Si és en David Plana, que en David Planes dels Caga, a punt per fer aquesta connexió. Què en sabem, Eudald, d'aquests Caga? Han fet els matxos des de casa? Han fet 63 quilòmetres? Eudald Martínez, no m'està sentint. Perdoneu, no, crec que m'ha marxat un moment, ara. Ja estic aquí, ja estic aquí. No, sí, això, a veure... que hem de parlar amb els Caga, però ara... Uita'l, en David. David Planes, què tal? Hola, bones, què tal? Com va? Escolta, però ara et veig parat, però fa una estona jo et veia actiu, eh? Ja he acabat. Hòstia. Com que has acabat? Ja estic amb la cervesa, jo. Ja estàs amb la cookie. Bueno, ara ja no és cookie, és la Moris. Bueno, sí. Sí, he acabat. M'hi he posat a l'hora que em tocava i he fet 30 quilòmetres amb la bicicleta, que és el que vaig... apuntar-me i ja ho tinc fet. Però escolta'm, a mi m'havien dit que els Caga el que volíeu fer era tots els matxos. Sí, de fet els Caga sempre anem una mica a la nostra bola, no només els Caga, els Cames de Fusta, els Àgils, els Tebots, som un grupet que sempre, bueno, en fotem alguna o altra. Aquesta setmana, com cada setmana últimament amb això del Covid, que malauradament tenim, doncs ens hem inventat un joc que s'acoplés una mica a el que estava organitzant el centre excursionista, no? I hem aprofitat per fer uns matxos amb escales, més o menys amb un nivell semblant al que vosaltres estàveu proposant, però bàsicament escales i moltes escales. És a dir, clar, uns matxos, però només a Cabrera, no? Per dir així, allà, a les escales. Sí, seria això. Qui té escales els pot fer. En el meu cas ja no tinc escales i haig de fer bicicleta o córrer pels passadissos de casa. I amb ascensor tampoc seria vàlid, eh? És un matís important que pujar i baixar amb ascensor tampoc compta. No, tampoc. I, bueno, sí, ens hem organitzat això. Més o menys és el rotllo, us l'explico una mica... vam organitzar un cartell que s'assembla molt al vostre, no sé per què serà, potser la persona que l'ha fet és la mateixa. Ha rebut una contraoferta. I de fet, doncs, teníem diverses opcions. Nosaltres tenim, per exemple, opció la més curta, que eren 550 graons, que és els machitos. Això equivale a uns 100 metres positius. Llavors tenim el tastet, que són 1.300 metres positius, i hem comptat que eren 7.000 graons, no? 7.000 escales. Bellmunt, 2.250 metres positius, doncs havíem de fer 12.150 escales. Bellmunt i Puigcalm, 2.550 metres positius, 13.800 escales. Bellmunt Cabrera, aquesta opció que no fa mai ningú, jo la vaig fer l'any passat, però no la fa mai ningú. Són 2.750 positius, 14.850 graons. I el tope, que és matxos, 3.100 metres positius, 16.750 graons, que qui els faci, déu-n'hi-do. I pel que sé, dels Caga ja hi ha dues persones que els han fet. Estem parlant de les 63 quilòmetres, que han fet? Sí. Déu-n'hi-do. També matisar, no es pot fer amb ascensor i les escales no són totes seguides. És a dir, no heu de tenir un edifici suficientment alt. És pujar i baixar, també, eh? Dic, per si algú... no heu de viure a l'Empire State, no? Ah, exacte, no cal anar a Nova York per fer aquest repte, és pujant i baixant. Escolta, David, doncs compartim aquest repte també. Si algú s'anima, escolta'm, si algú no en té prou amb la bici, amb córrer i amb aquest Torelló Bellmunt, també aquest número d'escales que correspon a cada matxos. Suposo que teniu Instagram també, els Caga. Tenim Instagram, sí, tenim allà un grup de WhatsApp, tenim, bueno, l'Instagram hi anem penjant, sí, si voleu anar-nos seguint a l'Instagram hi anem penjant contingut. Perquè, David, veig que aquí tens la bicicleta, amb què has fet aquests quilòmetres, tu? Sí, jo ho he fet en bicicleta estàtica amb el rodillo. I veiem-vos a vosaltres.
Heu entrenat o no? Perquè, clar, normalment això, els equips, aneu a fer entrenaments i, clar, aquests... ara per fer aquests matxos virtuals també heu quedat per entrenar junts o com ho heu fet? No hem quedat. De fet, és bastant espontani tot i la setmana passada, per exemple, vam organitzar 16 hores seguides de rodillo. Vam estar pedalant 16 hores amb el grup dels Caga, també amb el Meet, en directe, vam fer directes, vam fer entrevistes a cada component i vam recórrer, no sé si recordo malament, cap a 700 quilòmetres i també vam recaudar diners perquè fèiem 20 cèntims el quilòmetre fet i el vam donar també al Diome Corona. I aquesta setmana hi tornem, doncs, amb vosaltres. Doncs ja ho veieu, eh? Aquí hi ha gent que es passa el dia mirant sèries a Netflix i hi ha gent que aprofita que el temps. Que fa coses pel país i per la salut pública. Home, molt bé. Doncs això, David, gràcies per aquesta connexió. Seguint davant, tornem a insistir, si algú es vol sumar al seu repte, que és aquest repte de matxos, té els esgraons, les equivalències dels esgraons que hem comentat, i endavant, i també que no parin els donatius. Escolta, per qui no els conegui, ja sé que la majoria de gent d'aquí a Torelló i del Vall del Gès sí que els coneix, però com que avui també hi ha gent de fora, David, recorda per què us dieu Caga? Sí, els Caga, el nom dels Caga porta molts anys enrere i, de fet, el nostre logo... hi surten tres elements, no? Córrer, bicicleta i nedar. El nedar el podríem tatxar perquè no neda quasi bé ningú. Ara hem incorporat algú que neda, sobretot alguna noia dels Caga que neden. Però bueno, Caga és Club Atlètic Gesalopèssics i va començar en tres persones, tres nois, doncs, que, mira, justegem una mica, qui més, qui menys. Esclarissats. Sí, qui més, qui menys. I ens vam dir això, doncs vam muntar un club i què millor que Club Atlètic Gès Alopèssics els Caga. Mm-hmm. Molt bé. Doncs, David, moltíssimes gràcies. Avancem una mica nosaltres amb el programa també i anem a fer potser una actualització de marcador, anem a veure com està aquest Meet. David, moltíssimes perfecte. Gràcies. Molt bé, gràcies, fins David. Després. Ànims, adéu. Ara que deia això de la natació, home, també es podria fer un triatló a casa, que seria complicat, eh? A la banyera o la dutxa. Més, clar, qui no té banyera, més, igual de fer la dutxa és més fàcil. Jo tinc plat de dutxa, home, també, ojo, perquè necessita certa fundària, també. Vull dir i que... pots relliscar, compta amb córrer la dutxa. En aquest sentit, el centre excursionista ho té millor per organitzar aquests esdeveniments que el Club Natació Torelló, per exemple. Vull dir que això ho tenim a favor, que el territori està per tot arreu, eh? El terra està tot arreu. Jordi Moreno, què tal? Hola, ets cantautor? Ah, no, avui no en tinc cap. Avui no he tingut temps, tio. Estava entrenant per córrer. Molt bé. Marc, es pot fumar, sí? Nois, el que em veu una mica malament, jo sé tots d'aquí de cal riu. A mi no. No, no feu això, eh? És d'ells, vale. Va, estira. És d'ells. Hòstia, Marc, que malament que queda, que sembles... Bueno, no et dic que sembles... La gent corrent i tu fumant. Exacte. Te haré un trato que no podràs rechazar. Tira el fum a la cara als corredors, Marc. Sempre està bé. Vinga, la gent fent exercici per viure més i tu escurçant-te la vida. És que l'he viscut molt intensament i estic fins la polla, ja. Ella està fent 30 quilòmetres de pulmó, també. Sí. De pulmó. Quan acabis el paquet estaràs 30 quilòmetres més cansat i més cascat, també. Ell és més de curses d'asfalt, eh? Allò de quitrà. Escolteu, ara, de veritat, no sé si algú té aquesta informació, eh? No és un recurs radiofònic. Estem en disposició d'actualitzar el mercat? Algú té aquesta informació? No sé, però és notar. Jo per què no et veig? No sé. Jo tampoc em veig. Bueno, no passa res. I quan vas al mirall, potser ets un vampiro. Exacte. I de casa anem tirant i llavors ara ho anunciem, quan portem. Vale, molt bé. Voleu anar amb una seccioneta, per exemple, per distreure així una mica la gent o què? Clar. Marc, el seu pòstit.
Que en Marc ha fet coses amb pòstit. Ha fet més que un pòstit, havia fet un dinar 4, tio. És el primer cop de la història de la rotació. A doble cara. A doble cara. Hi ha el mateix escrit a davant i a darrere, no ens enganyis. Escolteu, anem a... No? No, són coses totes diferents. Ah, no bogeria que m'ha vingut al cap, que bueno. Ho he tingut del bo. Anem a posar-hi sintonia i anem a veure com no s'ha de córrer a casa. Pau, estem en disposició de sintonia? Doncs va, un moment, ara un moment. Bé, massa bé que anàvem. Escolta'm, en tot cas això, Marc, no cor, com no córrer a casa, no és aquesta la secció? Els perills de córrer a casa. Els perills de córrer a casa. Com per exemple, com per exemple... Bueno, ara us ho explicaré, perquè n'hi ha uns quants. Sintonia, Pau! Minat de perills, això, minat de perills. Marc, tot teu. Doncs sí, perquè sembla que la gent, això, saps, dius, correrem a casa, correrem a casa, no hi ha tant perill com córrer la muntanya, com córrer per la carretera, com córrer per fora. No us enganyeu, hi ha perills, hi ha molts perills a casa que segurament hem oblidat o no recordem o no els tenim vistos. Però jo sóc aquí per la vostra seguretat i perquè no us feu mal en una jornada tan intensa i tan maga com la d'avui. Per exemple, ets nosaltres a tenir-te, eh? Clar, ja. Home, és que què faríeu sense mi? El dia que faig acció, la faig ben feta. Entrebancats amb la iaia... Bueno, és que bueno, no me les treguis, que ara te les diré. Mira, si us sembla bé, doncs comencem per els perills de l'entorn. Val? Perquè tots hem de vigilar sobretot els cantos, eh? Cantos de tauletes, cantos de taules, cantos, bueno, cantos varis que podem trobar a casa perquè hi ha una mala patinada i que quants cops hem sentit d'allò, és que l'ha matat un canto tonto. Un canto, canto viu, canto viu. Canto viu. I el tanto vegada... de canto. Eh? Ah, exacte. Sí. Doncs tot això... I els quatre cantons, que també se n'ha mort algun allà. Bueno, no, jo em decanto per anar fent, eh? Vinga, va. Sí. Doncs bé, coses a tenir en compte. Els cantos. Un altre, els endolls. Que dius, home, els endolls. Oh, mira, agafes una curva mal tancada, amb la suor dels palillos de les cames toques l'endoll i et queda una permanent feta per tota la vida, ja, eh? Ah, perdona, eh? Perdona un moment, que potser no ho he entès. Amb la suor dels palillos de les cames... Sí. Ah, dels pelillos, dels pèls. Dels palets, dels palets. No, no us escorrents. Gràcies. És que m'he tingut un cosit. Que no teniu... Els palets, i no vull dir allò que s'agafa amb el toro, que a les fàbriques, tampoc. No. El vello púbico. El vello... Això. Sí, exacte. El que Moreno no té aquí dalt, doncs això. Exacte. Aquest. Doncs vale, això vale. També, molt en compte. També, el que deia l'Eduard, el trànsit que ens podem trobar per casa. Si tenim gat, gos, que ens corri pel mig mentre estem corrent, ens pot entrebancar i pam, hòstia, el canto. O un altre perill, que tu estàs tranquil·lament corrent pel passadís i de cop t'obre la porta de l'habitació a la iaia que té ganes d'anar a pixar i te l'emportes i de l'empenta la mates. Ojo. I es pixa a sobre, que hauràs de fregar també. Jo amb els gats i els gossos, perquè són els senglars d'estar per casa. Xafes el cotxe, també. Xafes tu mateix, Pensa que hi ha gent... I el trànsit intestinal, també és un trànsit d'aquest... Aquest també. Aneu de ventre abans de començar a córrer. No volem batejar bicis, no volem baronets. Heu de pensar que actualment la gent té tot de mascotes exòtiques. Vull dir, hi ha gent que a casa hi té tortugues terrestres. Imagina que estàs corrent pel balcó, cardes el peu sobre la tortuga i caus del balcó. Sabatilles noves. Sí, i pijama de fusta. I a sobre et multen per saltar-te el confinament. Correcte. Deixeu-me dir que allò que deia de la iaia, ojo, si es pixa encara ho podem netejar, però si de l'hòstia fot un hòstia al canto i es mata, pobra iaia, què feu? Perquè no la podeu treure de casa. I això agafa un olor que, bueno, trossejada i el congelador, tu. Hola, pots fer servir de tauleta de nits amb el rigor mortis? Correcte, ben embalsamada i allà posada. Solució que us dona aquests problemes dels perills de l'entorn?
plàstic de bombolles de tota la vida. Forreu totes les puntes, totes les taules, les escales, tot el que hi hagi perill, els endolls també, tot en plàstic de bombolles. Ah, jo pensava que deies que nosaltres ens emboliquéssim en plàstic de bombolles. Bueno, aquesta és l'altra, però després també hi ha el perill de que no et coordinis i també caiguis pel balcó. Això també pot passar. Jo no, almenys si caus pel balcó i estàs embolicat amb bombolles de plàstic no et fas mal, no? Perquè... Rebotes, no vas a pujar. Exacte. Rebotes. Demaneu cor de paraula així, home. Que si t'emboliques en plàstic de bombolles, segur que ho petes, eh? Molt bé, Moreno, que és que què faríem sense tu, de veritat. Gràcies. Doncs això, plàstic de bombolles... I hi ha gent que per córrer necessita bombolla, però d'oxigen. També. També. Doncs això, plàstic de bombolles de tots els cantos i llocs perillosos. Ah, és que a casa meu tinc totes les taules rodones. Doncs no m'escoltis, imbècil, tu n'has de ficar el plàstic de bombolles en lloc. I ja està. Més fàcil, però una casa on tot sigui rodó, potser també ho estàs d'estudiar, això, eh? Bueno, tu saps el bé que va per no haver de netejar els racons? Clar, la rumba, oita, va finíssima. Oita, clar. Molt bé, us sembla si us dic un parell més de perills? Per exemple, mira, l'avituallament també és molt perillós quan estàs a casa, estàs corrent, els avituallaments que pots fer, perquè clar, és molt fàcil dir, estic corrent, hòstia, m'ha agafat una mica de gana, me'n vaig a la nevera i al congelador a veure què tinc, ojo, ja, no és el mateix una barreta energètica que uns callos que et puguis trobar a la nevera, uns callos, una espatlla de xai al forn que ha sobrat de Nadal, unes llenties de la iaia, un cocido madrileño, això no és bo per avituallament. El pot de Nocilla. Correcte. Lliga molt amb el que deia en Jordi del trànsit intestinal, sisplau. Siguem conseqüents una mica, que és la cursa, que hem d'una bona alimentació, vale? També hem d'anar amb compte amb els veïns, que normalment a aquesta hora ja comencen a fer la barbacoa típica del diumenge de confinament, saps? Que t'arriba l'olor i dius, bueno, acabo la cursa, me'n vaig a casa dels veïns i t'acaba saltant la cursa i t'acaba saltant el confinament i t'acaba saltant tot. Sí. Mentre sona, Joan Dausà, tot anirà bé, que aquesta cançó l'hem d'anar prohibint, sisplau, eh? Com ens agrada, eh? Tinc unes ganes de fotre-li el piano pel cap en aquest senyor, la veritat. És terrible. La solució que us dono per aquest perill, doncs fàcil, us aneu repartint barretes energètiques per tota la casa, per allà on aneu corrent, així no teniu tentacions d'anar cap a la nevera. Està bé. Així de fàcil. Anem per l'equipament, perquè l'equipament, encara que estigueu a casa, s'ha d'anar ben equipat per córrer, eh? Per exemple, no podeu córrer amb mitjons. Què passa si corres amb mitjons per casa? Home, sí, però només amb mitjons no. Home, és com passar, així aprofites, és com si estiguessis passant la mopa. Ja, i quants cops has patinat tu al rebedor de casa per anar amb mitjons? Ah, però tu vols dir mitjons sense sabates. Correcte, només amb mitjons, sense sabates. Perquè, clar, rellisques i ja tornem a ser un canto tonto i et mata. I fa molt mal picar amb el canto amb el dit petit del peu, que és una de les coses que... Mira, a mi em va passar l'altre dia, però amb la bombona de butar. I tenim morat aquí el dit petit del peu. Aquí anava, aquest és el pitjor mal... Jo conec algú que se'l va trencar i a més, clar, no es pot fer res. Llavors, simplement l'has de tenir lligat amb el... Però te l'han de tallar, te l'han de tallar. Això, amputació. Però això ja torna a créixer. Està tal qual. Això és com la cua de les sargantanes. I el penis. Com les sargantanes, els penis i els dits del peu tornen a créixer. No patiu. És el que us volia comentar, aquest és el pitjor malson de tothom. Saps trobar el canto de l'escala amb el dit del peu? Xep! Això és un mal terrible. A mi em va passar uns pastorets, fent de Lucifer, i tots em van dient, home, que t'ho estàs inventant. Vaig fer tota la funció sencera amb el dit del peu trencat, Sóc una persona molt soferta, jo. Home, ets tot un professional. Per uns pastorets, escolta'm. Per uns pastorets es fa el que sigui. Però segur que et va donar un to, no? Un to lila, el dit, concretament. Sí, em recordo. Molt bé, doncs, no corre amb mitjons, tampoc corre amb sabatilles. Per la mateixa regla, les sabatilles patinen, són per anar per casa, no per córrer per casa. I, en tot cas, també per la iaia, per fotre hòsties amb la sabatilla, si no l'heu matat abans. D'acord? Mira, Marc, aquí en Martí Mallol, que la gent està bé que comenti, que ens comenti i vagi comentant la jugada, ens diu que això que estàs explicant ho hauries d'haver explicat ahir, perquè avui ha hagut de plegar per culpa d'un accident amb el canto de la taula del menjador. En Martí Mallol...
En Martí Mallol, no sé si tindrem el vídeo disponible, però s'ha muntat un circuit a casa, en Martí de Dilluns Perduts, s'ha muntat un circuit a casa amb sa mare perseguint-lo amb el mòbil per fer aquest circuit. Escales... Tan ben parint d'anar al circuit si hi ha hagut de plegar per un canto. Exacte. Okay. Taula, Martí. És que els cantos... Aviam, perquè ell corre, no és d'organitzar el circuit. Clar, és que ara demanem que si la gent que... sigui polifacètica de cop. Fas els matxos, no, no has hagut de plegar perquè hi havia una pedra mal posada. No, escolta. És que m'he esgarritxat amb un boix, sisplau, que baixi de l'helicòpter del cep. Una mica. Start. Fer, s'ha de ser super. Estaria total. And lift off of the space shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future nations of Mars. No s'ha comentat, a casa també hi ha el perill de marejar-se. O sigui, quan tu surts a la muntanya, ja la gent vomita per sobreesforç. Bueno, a casa pots vomitar per cansament, per mareig. No he acabat la secció, Judit. No he acabat la secció. Cara. Endavant amb les hospitales, Marc. Endavant. Molt bé. No, estàvem amb l'equipament. O sigui, seguim amb l'equipament. Per tant, res de córrer mitjons en sabatilles i molt menys descalç. Imagina que esteu fent un recorregut, a la vostra mare a la cuina se li trenca un got i a sobre passeu per sobre i encara us claveu vidres als peus. Per tant, ben calçats, com si anéssiu a córrer de veritat. Home, aviam, no cal anar tampoc a poder amb samarretes d'aquestes de colors llampants. Això és per si et perds al bosc i sigui més fàcil trobar-te, però si et perds a casa teva... Com hem fet jo i l'Edu avui. Correcte, us hauríeu de posar camisa de força si us perdeu a casa teva. No crec que sigui... Home, hi ha gent que està perduda per la vida, vull dir... Sí, això també. Per casa ets d'arreu. Aquests també més que camisa de força que pijama de fusta, ja també. I a part, si aneu amb colors llampants, li podeu fer venir un atac epilèptic o canari, pobre. Que tampoc en té la culpa que vosaltres estigueu corrent per casa. Per tant... O sigui, ben vestits, sense colors llampants i amb calçat, però el calçat sobretot net, que no l'agafeu de l'últim cop que vau anar a la muntanya, que va ploure i estava ple de fang, que després haureu de netejar tot el lloc per on heu passat. Quin drama. Escolta'm, jo em quedo aquí sentat perquè em fa tanta mandra haver de pensar. Masses coses s'han de pensar. I em queda l'última, que seria una mica el material, que sempre amb aquestes curses s'ha de portar material, com el mòbil, la manta tèrmica, totes aquestes coses. Bé, si voleu agafar una manta tèrmica per estar més segurs, assegureu-vos que no l'heu pres a la iaia que s'ha mort abans, saps? Perquè és això... No destapeu els cadàvers durant la cursa, deixeu-ho als professionals, això. Això ho vale. No sé si és el millor moment per fer bromes de morts, perquè ahir... Precisament ara, que en aquesta època... És per treure-hi ferro. Exacte, per treure ferro a l'assumpte. I res més, la Judit ha comentat dels marejos, molt ben comentat, et pots marejar a casa, et pots marejar tot arreu, pot passar, el que passa que... No, però ara de veritat, jo crec que la gent que corre tants quilòmetres dins el balcó de casa seva, deu haver-hi un punt que deu haver com de girar i, vale, a partir d'ara em giro cap a l'altre cantó, perquè és que tu has de marejar segur. A veure, en aquest sentit, els que tenen casa amb jardí són més avantatjats així. Jo tinc casa a jardí, també. Sí, mira... Casa de jardí, és allò... Sí, vull dir que jo en aquest sentit vaig bé, perquè tinc casa amb jardí. Has de vigilar no marejar-te amb l'olor aquesta, també, però, que déu-n'hi-do. M'he tret el gag de la màniga perquè l'he vist aquí sol. Recursos. I per acabar ja, sobretot vigilar amb les trampes, o sigui, no fem trampes, perquè això, ai sí, mira, ara faig 2 quilòmetres, em connecto i ara descanso 14 minuts. No, si val, això, s'ha de fer tot seguit. I no dir mentides, que n'hi ha que diuen que fan els 30 quilòmetres i en realitat fan els 30 centímetres. I no només corrent, perquè hi ha molta gent que també diu que fa 30 centímetres i és mentida. Fa 2 quilòmetres. La gent enganya bastant amb això de les mides, Va, i com... Doncs com pots fer per no fer trampes? Doncs si abans no has matat a la iaia, que et gravi ella amb el mòbil tota l'estona i així segur que no fas trampes. Fantàstic. I fas una cosa en família que també convé aquests dies, La comunió, la família... Com... Per si no ens hem vist prou, doncs més coses en família. Doncs aquests són una mica els perills i les coses que ens podem trobar corrent des de casa. Què he pensat jo? No sé si en teniu alguna que se m'hagi escapat a mi, que pot ser, perquè a mi se m'escapen coses. Home, jo crec que ens hem electrocutat, ens hem trencat coses, hi ha hagut assassinat... Hem vomitat, hem protegit els cantos. Jo crec que estem bastant coberts en aquest sentit. Fantàstica secció, Marc, moltíssimes gràcies. Home, a vegades, sempre. Sí. Ara sí. Exacte.
Vessant social, vessant solidària, tenim una xifra. Tenim una xifra, la primera xifra de recaptació. Judit, no faig això, no? Perquè llavors no se'm sent a mi. Perdó. Seria jo. Exacte. D'acord. La Judit semblava un perrete que no sap nedar. Sí, exacte. Hem de fer efectes de so també 2.0, saps? Allò, a veure, doncs això, la recaptació de moment que ens passen de moment des del set és concretament de 3.546 euros. Bravo. Molt bé! Està molt bé, però encara pot ser més, eh? Per tant, vinga, animeu-vos a fer encara més donacions, encara que no correu, recordeu que es poden fer del set. És un mica com la marató de TV3. Molt bé, doncs, escolta'm, jo... Fem lloc per altra gent o què, ara? Vinga, Eudald, et passo controls, pobilles de cuixa forta, totes vostres, aviam què ens expliquen. Jo me'n vaig, fins ara. Vale, va, fins ara. Molt bé, doncs Marc i Judit, ara les porteu vosaltres, les pobilles. Vinga, ja ens en sortirem. Exacte, això ha sonat una mica així, Molt bé, molt bé, aneu fent donacions, ja ho sabeu, aquesta web del set, que on podeu trobar aquesta informació per fer donacions. I ara... centreexcursionistatorelló.com/caminada. Perfecte, centreexcursionistatorelló.com/caminada. Està bé recordar-ho. Sí. Què és aquesta caminada solidària? De moment, molt bé la participació, no, nois, això? Sí, home. Sí, i abans ho dèiem, que és el que deia la Berta, que realment fa goig quan veus tothom com està corrent a casa seva i la imaginació de la gent, no?, de com és capaç de córrer. Jo és que no sabria com posar-m'hi. Sí, no, lluita. Jo tampoc hauria de fer bastant espai aquí a casa per poder córrer, també. Jo he de pensar que a casa hi tinc en Cebo i ara ens hem agafat un gosset petit, és totalment impossible córrer. Només perquè, Això d'agafar-se un gos en temps de confinament, és per... Després, quan vas al confinament, no vull que hi hagin gossos abandonats, No, perquè hi han d'haver gossos abandonats, si nosaltres l'estimem. Perquè llavors hi haurà molta gent, això, que aprofita el moment... No, però home, és una excusa perfecta, és el gran moment per adoptar un gos. Sí, però nosaltres l'hem agafat així, és petitet, i aquest gos fins d'aquí un mes encara no pot sortir de casa. Per tant, no és per anar-lo a passejar i prou. Que també és veritat que hi ha gent que aprofita per anar a córrer amb el gos. Això no sé si no ho has comentat tu, Marc, però també es podria fer la prova, no? Aprofitant per córrer amb el gos per dintre casa. És més difícil, perquè crec que el gos no li agrada tant, córrer per dintre casa com pel carrer. No, i el cas, com que té més confiança, és això, se't fica entre els peus, et dona copets, que, saps, pot ser perillós. Abans el que comentàvem una mica de que la gent, aviam com s'ho inventa i com quin enginy té per fer coses a casa, veiem també que aquí tenim algú, que en Josep Fornell, que t'explica que ells van fer 20 quilòmetres amb rodillos amb l'Oriol de 9 anys. Vull dir que ja no només són grans i petits, o sigui, jo me'n recordo aquí, el que és l'entrada del pis, que un dia ens vam trobar amb un pare amb dos nens fent els exercicis, perquè és que no tothom té espai a casa seva, i aprofitaven el que és l'entrada del pis per fer esport. Però ara pel que veig jo, per exemple, ja sabeu que també si us connecteu aquí al Meet podeu veure la gent que com està corrent cadascú, podeu espiar l'altra gent com corre i tot plegat, i estic veient aquí que la gent realment, una mica això també serveix per espiar les cases de l'altra gent, però la gent aquí té unes màquines per córrer, unes bicicletes estàtiques, unes màquines de córrer, és bastant espectacular, tot allò que acabava el Trocatlon, ara tothom ho està fent servir coses, la gent segurament aquests dies s'ha dedicat a treure una mica de pols en aquests artilugis que tenien, i bueno, de fet el Decathlon va quedar arrasat just abans del confinament de la gent que va començar a comprar coses per fer esport. És on anar tothom a comprar paper de vàter i el Decathlon. Sí, per fer diferents coses. Mm. Sí. Doncs molt bé, estem esperant a veure si es connecten les pobilles. Ja si podem parlar amb elles, perquè són unes de les altres d'un altre grup que ha participat en aquest. En Pau ens comenta des de línia interna que ja les comencem a tenir aquí. Hola! A les pobilles, hola, pobilles! Piqueu-vos auriculars, sisplau, que si no sentireu el retorn.
Tenim, si no vaig mal encaminat, tenim a la Marina Comas connectada. Hola Marina, què tal? Hola! Explica'ns una mica el teu recorregut que estàs fent i quants quilòmetres fas tu? Jo ja he acabat ara perquè se m'ha posat a ploure i he fet 9,5 quilòmetres corrent. Molt bé. Mare meva, bueno, però jo et veig aquí fora, no? O sigui, deus tenir un bon jardí o un bon espai per poder-ho córrer. Sí, sí, jo visc en una casa de pagès. Està al mig de la muntanya. Va, això és sort, llavors... això és tenir sort, això és més fàcil. Sí, sí. M'he fet un circuit per aquí fora i bé, he anat correguent. I el que passa és que dins de casa no tinc cobertura i haig de sortir fora i ara m'estic mullant. Molt bé. No t'ho he dit. Sota la pluja, clar que sí. A més, actitud. Exacte, sí. A més, pensa que si et mulles, creixes. Això és tot avantatge, sempre. També tenim a les... Si no vaig mal encaminat, a l'Ester Domènech, també de les Pubilles. Hola, Ester. L'Elsa, perdona, tenim l'Elsa. Elsa. L'Elsa no la veig jo, eh? Elsa, tenim aquí... Bé, no per res, millor. Hola, sí. Home, no, sí, t'hem de poder veure, és la gràcia. Clar. Oi, estic activada i tot el que es pugui ser. Sí, sí, jo com a mínim et veig. Escolta'm, Elsa, explica'ns-ho. Has corregut per dintre casa, tens jardí també, l'has aprofitat? Tinc jardí i he pogut aprofitar per fer uns quilometrets d'aquí fora donant voltes i bueno, aquestes coses que fem. Què són uns quilometrets? Sí. Què has fet? 6, crec. No sé, és que no tinc rellotges ni coses d'aquestes que es controlen, però més o menys he dit que soc analògica, no dic. I aquests dies com ho heu fet? O sigui, avui perquè era el gran dia, no? I havíeu de fer tot això, però aquests dies seguiu fent esport dins de casa o no? Marina, per exemple. Sí. Sí. Jo tinc alguna sessió del cos i llavors faig molt bé. Vale. Sí, ens diu que sí que fa exercici. I tu, Elsa, com t'has preparat per aquests dies o segueixes fent esport? Jo, sí, surto a fer coses, tinc una mica de gimnàs a casa i després també amb les Pubilles doncs ens preparem reptes, no? Cada una, bueno, això que ara està de moda del challenge i ens piquem, per dir-ho d'una manera, i ens anem passant coses a veure per motivar-nos a provar de fer coses diferents, així de resistència... I coses d'aquestes. Però la gent està molt, molt activa, molt activa. Perquè explica'ns, expliqueu una mica el tema de les Pubilles, no? Perquè ara cada vegada us veu més a tot arreu, esteu com superactives. Com neix això de les Pubilles? Una mica arrel de... Més que... Bueno, a Torelló hi havia moltes noies, no? Que fèiem esport de manera individual o amb amigues, però hi havia com una mica la sensació de que a vegades et senties una mica poder sol, de dir, ostres, hauria fet això, però no tenies tanta relació com per parlar amb la gent, i vam fer un grup per dir, mira, aquest serà el punt de contacte per proposar activitats esportives i qualsevol noia que vulgui, de les que estan al grup, doncs pugui proposar-ho i així ens ajuntem i no sé, poder algú proposar fer una activitat que tu no estaves acostumada a fer, però t'apuntava, saps? I una mica només fent noies, doncs perquè a vegades, no sé, segons a quins esports sí que trobes noies, companyes o el que sigui, però així, fer més noies, saps? Una mica reivindicant això. Bueno, no és una reivindicació. Simplement és, no sé, una idea. Ja. Quantes sou ara ja? 21, o així. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Déu-n'hi-do, 21. Sí. Que bé. I si ara, per exemple, jo que no tinc idea i que no estic en forma, Elsa i Marina, jo em puc afegir amb vosaltres o no? O ara ja és un càsting, això ja és un nivell, no?
Camon, portem bé. No és només una cosa, no, és només, no ha de ser només reanimament, vull dir, ha de ser activitat esportiva, saps? Vull dir, qualsevol cosa és benvinguda. Al revés, està guai que a vegades algú proposi una cosa que, per exemple, últimament algunes de nosaltres doncs, van amb bicicleta de muntanya o amb BTT i han generat doncs, un grupillo que surt cada setmana amb bici, saps? Vull dir, a vegades unes per les altres ens animem a provar esports diferents. No sé, és més seguir la mateixa filosofia que la resta. Un compromís, no? Sí, no em puc afegir venir un dia i llavors sudar de vosaltres tot per sempre més. Ah, exacte. Compromís aquí. Bueno, per exemple, em sentiu? Sí. Bueno, no sé, per exemple, el meu cas, jo al principi no estava amb elles. Jo vaig començar més tard. I què va passar? Doncs que vam coincidir que anàvem molt juntes, no? Bueno, fèiem activitats, jo vaig començar a anar amb elles i al final em van dir, pues tio, si vols et posem al grup, saps? I així ja t'enteres de tot i fem coses juntes. Bé, no sé, per exemple. I com se sent aquest moment? És com m'estan acceptant, és com, no? Estic entrant en un club, era molt bé. És com, vale, perfecte. Sí, no, és molt guai, molt guai, home. Però això amb qualsevol grup, no? Per exemple, amb el set, també és, bueno, és una oportunitat formar part d'un grup així perquè bueno, tu sol molts cops no faries coses. I en canvi, si tens un grup de gent que ho fa, pues tio, apuntes. Molt bé. Marina, jo ara que tinc aquí la Marina, aprofito. Marina, tens un Goya, tens cabres, ara corres. Què et falta per fer, Reina? Què més has de fer ja, tu? Trobar feina haig de fer. Home, en temps de confinament és difícil demanar-ho, això, eh? Però, bueno, tu demana. Sí. Molt bé, noies. Molt bé, noies, moltes gràcies. Vosaltres llavors ja heu fet la vostra activitat del dia. Heu fet també la vostra donació? Sí, a quan ens vam. Sí. Perfecte. Doncs moltes gràcies, noies, per connectar-vos. La Marina per aguantar la pluja. Mentre has connectat amb nosaltres, exacte. Bé, per sort no plou gaire. Molt bé. Noies, moltíssimes gràcies. Gràcies per haver participat i que seguiu endavant amb aquesta iniciativa de les pubilles de Cuixaforta, que té molt bona pinta. I sou totes un encant de persones. Home. Moltes gràcies. Adeu. Gràcies a vosaltres. Adeu. Fins aviat. Adeu. Molt bé, doncs nosaltres procedim amb aquest programa especial de Torelló Vell Munt Solidari del Centre Excursionista de Torelló amb els companys de la rotativa que hi fiquem una mica de cullerada també per amanir aquesta jornada, no, Judit? Bueno, perquè com, ja que no podem estar a la plaça, no? Amb aquells vermuts, amb aquell ambient bueno, i això... Ja que no correm i no tampoc ens incentiva a córrer, almenys col·laborem de la nostra manera. Exacte. I ara per això, bueno, hola, Eudal, hola, Jordi. Hola. Hola. Us toca a vosaltres, ens deixem pas, que aquí què fareu ara? Doncs ara tornem a actualitzar el marcador i parlarem amb un dels traginers, d'aquestes persones que normalment a les curses dels matxos s'encarreguen d'amenitzar una mica els controls, de fer aquests controls de cada zones que hi ha repartides per al llarg del recorregut, a veure com s'ho fan un dia com avui, no? Ara, la gent està a casa. Per controlar les cases i els balcons. Ah, exacte. Clar. A veure. Molt bé, doncs, merci, eh? Doncs va, nosaltres marxem, eh? Fins ara. Mentrestant, ja podem dir que abans us hem comentat que l'última actualització de marcadors era de 3.546 euros. Doncs sembla que la crida està tenint el seu efecte perquè ja hem passat ara als 4.671. Per tant, anem bé, anem a bon ritme, però encara podeu fer més donacions, eh? Jordi, recorda l'adreça que la tens més tu al cap que jo. El com? Ah, l'adreça és centreexcursionistatorolló.com/caminada. centreexcursionistatorolló.com/caminada. I allà ja és fàcil, eh? Per fer les donacions han d'anar a l'apartat de donacions, no? Suposo, no té perd. A l'apartat d'inscripcions. I posa, fes un donatiu, i cliques, i ja està. Endavant. Molt bé. Sembla que llavors et pots inscriure.
Doncs molt bé, molt bé. Mentre esperem un dels traginers, que ara us explicarem qui és, això, anem veient una mica també encara com van corrent totes les persones en aquesta cursa. Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do, està bé això. Ara que, a més, sentia la Marina Comas que deia que, clar, ara estava al jardí que plovia, avui realment torna a ploure, però bueno, això tampoc és notícia sent uns matxos, hòstia, perquè... Clar, fèiem la conya de dir, hòstia, posa-hi, a veure si, o sigui, no, de dir, ja em si farà bo i tota la història, i pensaves que era tonteria si al final has de córrer des de casa, no? Però clar, evidentment, la gent que surt a córrer al jardí... Això ho pensem els... Això ho pensem la gent pobra, que no tenim jardins ni terrasses. Ah, la gent que té una mica una cara amb casa i ulls. Una cara amb casa i ulls. Exacte, ja no sé què dir. Una casa amb cara i ulls, doncs llavors, esclar, doncs sí que els hi preocupa si plou o no. Exacte. Doncs no sé, tu, escolta'm, aquest home del traginer, què? El tenim o no, Pau? Noi, no sé. Diu que no li agafa la trucada. Això ja passa a vegades, que no t'agafen. Bueno, hauran d'omplir el temps, que no sé, tu què t'expliques? Tu no corres a casa? Què fas, esport aquests dies? Bueno, jo, mira, tot l'esport que he fet, sincerament, ha estat allò de fer com exercici en vídeos virtuals de YouTube, saps, aquestes coses? Doncs jo reconec que ho he fet. Ah, vale, vale. Jo ho he intentat. Però no te'n surts, eh? No, jo soc més d'escampar la boira, jo sense... Jo dins de casa no sé fer esport. O sigui que sí que corro pel graig i coses d'aquestes, però no havia corregut en ma vida, o sigui que tampoc... Bueno, en fi, estic impacient que em deixi tornar. No, és que això també és veritat, ara hi ha gent que fa més exercici que no pas abans, que dius... Sí. Si abans no corris ni sorties de casa, ara perquè de cop sí que t'agafa aquesta... per no, córrer dintre casa. Jo et diré una cosa, que havia agafat la dèria de la bici i ara me l'han prohibida, o sigui que he de córrer, he de sortir d'alguna manera a fer alguna cosa que faig, corro al graig. I clar, t'han prohibit el bici? Ai, vull dir, t'han prohibit la bici? No, clar, no la puc fer servir, no puc anar al lloc i clar, no tinc estàtica. Vull pensar, això les bicis estàtiques, pensar, quina tonteria, si la gràcia era anar amb bici a sortir al carrer. Era gent que ja sabia que el coronavirus els faria... Ah, exacte. I algú em deia, va venir un amic, m'he comprat una bici estàtica i pensava, tonto. Perquè llavors, gilipolles, veiem, ja és tu, quina gràcia. No, però si no et pots moure, on aniràs amb la bici estàtica, no? Doncs exacte, què faràs amb això? És lletjíssim. Doncs mira, ara se'm van passar la mà per la cara, se n'en foten de mi. Que també t'haig de dir que jo he vist per les xarxes gent que ha transformat la seva bici en una bici estàtica. Bueno, hi ha els rodillos aquells. Ah, clar, no? per això. Però és que saps, és el que dèiem abans, la Judit, que tot això s'ha esgotat, tot això. Ara tu busques i, bueno, ho he fet, eh? Admeto que ho he fet, buscar bicis estàtiques i rodillos per internet i tots em diuen que fins d'aquí un mes no ho rebran i penso, mira, a la merda, us ho fareu. Que d'aquí un mes... Esperem que no ho necessitem, no? Diguem, d'aquí un mes... Clar, és que al final penses, d'aquí un mes ja no hi serem i poder d'aquí un mes pensaré... Gilipolles, te l'haguessis comprada. Però bueno, en fi, ja ho trobarem. Bueno, recordeu que podeu fer comentaris aquí amb l'etiqueta Jo em corro a casa, que sí que era aquesta. Jo em corro a casa. Jo em corro a casa, exacte. Sí. Una mica ens hem copiat el de Kilian Jornet, no? Que em sembla que és jo corro en casa o alguna cosa així. Adaptat sí, a la... Sí, ja, exacte, ja hem ficat aquest pronom que bueno, com que a nosaltres ens agrada dir porcades, doncs ja és més fàcil. Hola, Edu, què tal? Hola, què tal? Com ha anat això amb les pubilles? Us he anat seguint... No hi érem nosaltres, amb les pubilles. Però bueno... Ens havíem d'entrevistar un home que no ens agafa el telèfon, o sigui que, bueno... Jo us ho explicaré, perquè al Puigsecal no hi ha cobertura, nois. Clar, és que és un traginer del Puigsecal. És un traginer del Puigsecal i ja passa. Ja passa que això, a vegades, els resultats del xip tampoc arriben al moment, arriben més tard i aquestes coses. No som els únics amb problemes tècnics, vull dir, també s'ha de dir que no som els únics. Sembla ara que sí.
Escolta, i parlant de problemes tècnics i d'ordinadors i de xarxes i tot plegat, què us sembla si anem a fer un vistasso, en català normatiu, vistasso, què està passant a les xarxes? O no sé, tenim una persona que és la Judit Serrano, que s'hi entén bastant bé. No sé, Judit, si ens pots explicar quelcom del món. Pues, la gent s'ha tornat molt creativa. La gent s'ha tornat molt creativa, la gent s'ha tornat mig boja i l'esport, el fet de cremar, no, ens ajuda doncs, a pensar una mica més coherent o no. A mi, a més, no m'ajuda a dormir. No sé si us passa aquests dies que no podeu dormir. A mi m'ha gustat molt agafar el sol i llavors em passa que em desperto supertard. Sentiu? Sí, sí. Vale, vale. Doncs estic estudiant una mica i, per exemple, de fer els challenges aquests. Hi ha un challenge que Marc, manera, va començar a l'hora de córrer. Van començar el 2018 i van començar amb Strava. Vale, hi ha un burinot a les nostres pantalles ara mateix. Vale. Judit, deies, l'Strava. L'Strava va començar a fer challenge de córrer a casa a partir del 2018. I de fet, el 2019 van haver diferents curses organitzades per els mateixos que fan la marató de Nova York o així, que obrien les inscripcions online i que en 10 minuts o en 15 minuts 500 persones de tot el món s'inscrivien i al final es corrien cadascú en el seu espai on volgués, vale que no a casa seva, però corrien a la mateixa hora, al mateix moment i tot, coordinant-ho i llavors hi havia un rànquing de tota la gent. O sigui, com si fos una cursa igual però a nivell online. És molt guai, a mi aquí dins de l'Strava m'ha quedat a mi la imatge d'aquests dies, una cosa que recordaré del confinament, em sembla que és els dibuixos que et fa l'Strava quan corres amb rodona de casa. Fa uns guixarots que són divertidíssims, la gent els pensa del plan, mira, he fet tants quilòmetres, i veus un guixarot concentrat i és com una mica... Com una firma. A ratlles, sí. Perdoneu que Strava distret. Molt bé, endavant amb l'humor de la rotativa. Pues, gent que, per exemple, hagués pogut participar una mica el que estem fent avui, tenim una persona que també va penjar i es va fer famosa perquè va fer 6.000 voltes al seu balcó de 7 metres i amb això va completar una marató, en 7 hores. Vols que et digui què necessita aquest tio? Una PlayStation necessita. Clar, és que tu posa't en el cas d'aquest home, el que dèiem, jo no em crec que corrent 7 hores amb un balcó de 7 metres, aquest home no es maregés en algun moment o altre. És que els balcons estan tenint molt protagonisme aquests dies. Jo ja sabeu que em cago bastant amb els DJs aquests de balcó, que també... Deixem estar al balcó, perquè molestem els veïns quan fem coses als balcons, també, eh? Perquè... Bueno. Jo a vegades estic menjant a casa i pateixo perquè no em caigui el sostre dels exercicis que l'està fent la general, eh? Exercicis, gent que canta, gent que diu coses... Mira, jo no vull dir res, però jo conec un senyor que va començar fent discursos al balcó i la cosa va acabar malament. Acabar envaint Polònia. I va començar al balcó, també. Per tant... Vigilem que estem creant potencials genocides. Deixeu els balcons tranquils. Es va aixecant obres des del balcó. No ens ha portat mai res de bo fer coses des d'un balcó. Deixeu els veïns tranquils, sisplau. Exacte. Llavors, altres coses que, per exemple, hi han hagut diferents challenges, ¿vale? I ja en vam parlar dels challenges, però n'hi van haver-hi... Aquí tenim un gat que maco, el gat a dalt. Bueno, ja ho diuen, qui no té feina, el gat pentina, eh, Odal? Odal, tens el micro parat. Dic que sí, que hi ha espontanis aquí. Però no passa res, doncs... Bueno, també és part de la natura dels matxos. Sí, tant. Doncs va haver-hi, per exemple, ja s'han fet altres challenges a nivell d'esport. Un d'ells, per exemple, era jo patino a casa. Llavors, gent que agafava el menjador de casa seva, el desmuntava per complet i amb un skate o amb patins de línia o tal, intentava... Que guanyarà, quan tot això acabi, també els paletes per reformar les cases i per arreglar-les després a tots els invents que la gent està fent. No, bueno, escolta, el que deies tu abans, que el veí de sota, si vius en un bloc de pisos, no facis això. Vull dir... No.
Bueno, jo amb això dels veïns... Són patinis, Lluís. Que el veí de baix, aprofitant el sol, va començar a fer una barbacoa. A lo que tots els veïns de dalt teníem la roba neta estesa a dalt. Pues va sortir una veïna i ja vam tenir el moment de pollo de, sisplau, no facis una barbacoa al teu balcó de 2x2, que ens estàs embrutant tota la roba. Et diré que aquest problema l'he tingut jo abans del confinament, però bueno. I espera't el dia... Tens el micro parat, eh? No, no, que en Marc has dit una paraula i he vist que li sortia la broma ja i he pensat, no cal, no cal. Era no, per prevenir. Només anava a dir que si és barbacoa rai, ja veuràs el dia que facin sardinada. Ja t'ho trobaràs. Altres challenges. Gent amb bicicleta dins de casa, però ja no amb un rodillo, sinó intentant fent voltes o intentant també el mateix fent peripècies. Ja estic a casa, gent escalant, no sé si ho heu vist, gent escalant. No. Escalant a casa. Vídeos, escalant a casa. Doncs però quan, quina mica de fer el pis? És que esclar. Jo també et diré que aquests dies estàs aquí tancat, m'enfilo bastant per les parets. Ara anem a dir sí. Aviam, jo això d'escalar ho tindré més fàcil que vosaltres, perquè com que sóc baixet, per molt que escali un moble del menjador, ja faig més feina que vosaltres. És el teu Everest. Home, l'armari de la meva habitació, bueno, pensa que allò no ho he coronat mai. He hagut de fer campament base a la primera estanteria. Sí, el que costa arribar amb el plomero dalt als armaris i la nevera, ara podrem escalar-lo. Vam, va. No hi passem el plomero i passarem... Això sí, no cau. Això sí, no cau. Cau el moble. Aquesta és una altra. El cau els mobles. El queu els mobles a la paret. També és de mal fet. No anava a dir que és de mal fet també clavar els grampons a la paret. Sí. Si el paleta llavors t'ho agrairà, també. Passar la factura, sí. I llavors, a nivell d'esports, també, la persona que m'està tractant ara mateix són gent com la Patri Jordan. No sé si la coneixeu, la Patri. És la filla de Michael Jordan? És la filla de Michael Jordan? Sí, sí. Aquesta, el mateix. Sí. Doncs aquesta, per exemple, hi han hagut vídeos molt graciosos que llavors hi ha hagut una altra persona, que és que no us ho puc posar perquè, vull dir, us saturarien tot, però que jo us ho recomano perquè riureu un bon moment. Hi ha una persona que es diu Anabel Pantoja, i aquesta sí que té a veure amb la Pantoja. Ah! Que, no ha nascut a Sant Vicenç de Torelló, aquesta, ho podem assegurar pel nom. No. Aquesta, interpretant una mica o intentant seguir aquestes classes de gimnàs, jo crec que ens representa a molts de nosaltres que ens fiquem segons quins modelitos per fer esport dins a casa i el ridícul a vegades que si tinguéssim una càmera doncs, podríem veure. Digue'm, Marc. No, dic que jo sóc un d'aquests que si em fico roba d'esport i a casa faig bastanta patxoca. És que és tot... I com o no, doncs tothom... Bueno, el fet de penjar-ho, no? Que tothom ho ha de penjar i que tothom ho estem veient aquests dies. I ja està, senyors, una mica era això. Llavors, bueno, ja he parlat abans l'Ivan del tema del jo corro en casa d'en Kilian Jornet i, bueno, el que dèiem, no? Que no estem dient el tema del nostre hashtag de jo... Com era? Jo corro a casa. De fet, és un bon lloc per córrer. Així tens més intimitat. Sí, millor que el carrer. En aquest cas, millor que el carrer, eh? Millor que el carrer, com una parada de bus. Hi ha coses que dius, bueno, millor confinat que no, o que en públic, no? Tampoc, si no són coses que normalment ensenyes, tampoc ho has d'ensenyar ara, que estàs confinat. El que deia, deixeu els balcons i els carrers tranquils, que estan molt tranquils. Sí. I bueno, ja que estem parlant de xarxes, animar-vos a que la gent que ens està mirant, que ara mateix hi ha 122 espectadors, que hi ha molta gent que ens està dient cada vegada que està acabant les diferents... Hi ha gent que ha fet 10 quilòmetres, 30 quilòmetres, 5 quilòmetres des del pàrquing Passillo. O sigui, que aquesta persona, espero que visqui en una casa, perquè si és el pàrquing de tothom... I arriba fins al passillo de casa seva, també... Bueno, és que poc n'hem parlat d'això, perquè poder hi ha gent d'un mateix bloc de pisos, que tot el bloc de pisos s'ha apuntat a la cursa i tot el bloc de pisos ha tingut pensat fer-ho per les escales del pis. Parlant de blocs, encetem el següent bloc, que és amb en Jumenteny, que em sembla que el tenim ja disponible. Perfecte. Jo us deixo perquè haig d'anar a fer caca, haig d'anar a fer una... Bueno, logística. Neteja intestinal. Trànsit. Fins ara. Fins ara, us deixem. Eudal i Jordi. Fins ara.
Molt bé. Bueno, bé, em serà, sí. Sí, anem fent aquestes coses de ara sí, ara no, bueno, aquests moments d'impàs. No sé de què parlar i al final m'hauré d'inventar una secció. Mira, jo mentrestant, si vols, diré que, bueno, que ja sabeu que el projecte Jo em corono té els seus vips, que el Guardiola li ha donat suport, l'Isabel Cuixet també, bueno, saps? En fi, molt d'aquesta gent que ha donat suport al projecte. Però aquí aquesta cursa també tenim els nostres vipets, no? Que, bueno, potser no són tan coneguts a nivell mundial, però sí, a casa nostra, per exemple. El Camp de Sant Vicenç. Exacte. L'alcalde de Sant Vicenç, Eric Sivina, ha tuitejat ja que el collons de virus no ens ha deixat sortir avui per als camins dels matxos, però a les dures i a les madures hi som igual. Ha fet un Torelló Bellmunt solidari des de casa i que tampoc l'atura des de la pluja i es veu aquí com... També és d'aquests que té jardí, eh? Bueno, això de que viu a Sant Vicenç, viure... Allà sí que viure en un pis és de pobre, perquè, clar... Sí, perquè ja, quants no hi ha gaire, ja aquells de l'entrada i poc para de comptar, poder. Sant Vicenç. Però, bueno, això, ho veiem aquí amb un jardí molt cuidat i, per tant, ell ha corregut pel jardí i veig que bastant equipat, amb la motxilla i tot, amb la samarreta dels matxos, amb els pals i tot, per tant, bastant preparat. I, mira, parlant de polítics que corren, doncs la Neus Codina, la portaveu de Junts per Catalunya Torelló, també ha penjat una foto corrent aquests matxos, en aquest cas també ha fet un Torelló Bellmunt des de casa i també en aquest cas se la veu a través de bici, ha fet una bici estàtica. Ella és una bici estàtica des de dins de casa. Algun gag electoral, Jordi, amb la bici, amb estar estàtics? No, això ho capi, tu. No, no és moment. No és moment per la política. Hem vingut a parlar de muntanya avui aquí, home. Ara. Bueno, em diuen que hi ha problemes amb en Joventeny. Escolta'm, aquest home no sé si ens en sortirem, al final. Bueno, vull dir, ell és viu i està bé, Estem parlant sempre en el cas tècnic, Vull dir que se'n surt molt bé de tot. Però en aquest cas estem tenint alguns problemes. No sé, voleu fer una mirada al mit? Voleu anar cap a Manlleu? No sé si tenim els manlleuencs. Bueno, a veure què podem fer. A punt. Pau Montero, tenim algú en disposició d'entrar? Fem una coseta, nois. Anem a fer un cafetó i passem a veure què està passant al mit i assegurem que aquesta gent ens agafi el maleït telèfon, home, que s'ha d'estar el cas. Doncs va, tornem d'aquí res, molt poqueta estona. Fins ara!
Bé, doncs nosaltres recuperem la connexió després de veure aquestes imatges del Meet, que heu pogut veure des d'aquí al YouTube. Com podeu veure, encara hi ha molta gent que va fent la seva participació en aquesta Torelló Bellmunt solidària, que anem recordant que durant tot el dia podeu seguir fent els vostres donatius, que és el fet de la qüestió d'aquesta cursa, és una cursa solidària per reunir diners i poder-los enviar amb aquesta bona gent que ens està intentant trobar una cura per aquest coronavirus que ens té a casa tancats i que per això fem aquests tipus de esdeveniments per poder tenir acció social i poder seguir fent activitat física, que és el que incentiva sobretot el centre excursionista. Anem a parlar amb un dels equips que també ha participat, i aquests han participat no des de Torelló, sinó des del poble veí, també el meu poble, tot sigui dit, i el de la Judit, que la tenim aquí, que és Manlleu. Tenim els apòstols de Bacus, tenim en Jordi. Bon dia, Jordi. Jordi Vera, bon dia. Què tal? Com ha anat, bon dia, això? Tothom. Ja estàs, et veiem assentat, això vol dir que ja estàs, tu. Ja està, que ara no m'he dutxat, però feina feta ja. Bueno, això de dutxar en temps de confinament ja se sap, si no es fa sí, ja l'altre, no passa res. No és problema. També tenim l'Albert Generó connectat aquí amb nosaltres. Albert, bon dia. Hola, bon dia, com anem? T'hem vist que tu ja estàs fent el refrigeri, si el pots ensenyar, Sí, ja és l'hora del vermut. Ah, exacte. Molt bé. I després de córrer sempre toco el vermut, si no malament. Bueno, sempre has de recuperar energia, sigui com exacte. Sigui, no? Molt bé, i també tenim connectada a la Maria. Maria Aguilar, bona tarda, bon dia. Què tal? Bé, jo ja el tinc fet i tot, el vermut. Molt, hosti, imagina't si hem avançat feina. Tenim a l'Eduard, de l'Eduard Pujol de la Rotativa, aquí amb mi. Hola, maco, sí. Hem tornat, sí. Hola. Molt bé, expliqueu-nos una mica, per exemple, comença tu, Jordi, què has fet tu, quants quilòmetres has fet i com ho has fet? Bé, amb la Judit, que és la companya, que és pobilla de Cuixaforta, aquí no tinc una torellanyanca, aquí a Manlleu. Molt bé. Vam decidir comprar una cinta. Vam veure que anava per llarg i vam dir, tu, comprem una cinta. I una senzilleta i l'heu fet amb cinta. Escolta, i ella també ha fet el repte? Mira, la tinc aquí, la voleu veure? No, està corrent. Això, home, i tant, per favor. Espera. Per favor, sisplau. Pobre Judit. Hombre. Molt bé, Judit, clar que sí, bravo. Amb la tonteria pobilles, doble connexió, ho teníem pensadíssim. Doble connexió de pobilles. No, però, clar. Ens hem hagut de partir una mica. Ah, Nadia, era la meva pregunta, tots dos alhora no ho podíeu pas fer. No, era perillós. Jo m'he posat una mica abans i ella ha continuat. Molt bé, molt bé. Albert, què has fet tu? Ah, perdona, Jordi, quants quilòmetres has fet tu? Jo n'he fet 13. Molt bé. La Judit en porta uns quants més, eh? Em sembla que va pels 20 ja. Un moment va fent. Bueno, així avui dormirà tova. Sí. Escolteu, apòstols, vosaltres sou un equip ja molt consolidat, que té una activitat bastant regular i tal. Com us ha afectat aquest confinament en quant a calendari? I quan sortiu d'aquí estareu més tullits, no? Em suposo, o què? Perquè l'entrenament no ha pogut ser... Com us ha afectat això? Quines curses heu hagut de plaçar, diguéssim? Bueno, no manxo és la primera, no? Sobre tampoc és que tinguem cap gran planificació, però sí que volíem fer la majoria volíem fer la Marató de Barcelona, es va acabar suspenent, llavors el següent objectiu ja era Matxos, esperem que es pugui fer el juny, llavors a partir de Matxos ja cadascú tenia algun al cap, però bueno, tal com vingui ho anirem fent. Bueno, la qüestió d'anar entrenant des de casa, que no falti la cervesa, per cert, estàs fent el vermut, Albert? M'has semblat, tu, o no? Sí, el vermut. Això és el que volia veure, perquè aquí van amb el superpatrocini i el tio estava ben bon d'am. Aquí s'ha de... Ens han acabat a casa les pilses... No, ja hem de ser 40, Albert. També, si després de fer 30 quilòmetres, no sé quants n'has fet, Albert, ja, amb una Bulldam, que també és una mica més forteta, tampoc passa res. El cos ja està passat. Toquen el timbre, si algú pot anar a obrir la porta. Maria, explica'ns una mica què has fet tu. Veig una bici estàtica aquí darrere, no sé si has fet bici. No, avui he anat i corregut. He corregut, tinc un pati bastant gran i faig pati, passadís i terrassa. I he fet 15 quilòmetres i mig, més o menys. Molt bé. Albert, quants quilòmetres has fet tu? Que no... volia fer-ne 12 o 13, però al final m'he anat animant, n'han sortit 3.
Bueno, qualitat, és una bona animada, això. Tenia un circuit d'un lavabo a l'altre i amb unes escales pel mig. Llavors, 356 vegades això, i han sortit els 3 quilòmetres. Molt bé, molt bé. Ben calculat, sí senyor. Home, ja que us tenim aquí, expliqueu-nos una mica com neix Apòstols de Baco. Albert, això potser vosaltres que vau començar una mica amb la idea. Bàsicament, érem una colla que anàvem a córrer i que coincidíem a moltes curses, coincidíem en entrenaments i vam dir, coi, ja que sempre estem anant els mateixos, doncs fem-ho bé, fem una equipació, i l'objectiu sempre ha estat el fet de passar-nos-ho bé corrent, que és l'esport que ens agrada, després poder anar a celebrar fent el vermut, i és una òptica molt popular, que en aquest sentit també encaixaria molt amb la filosofia de curses com els matxos o altres curses, que aquesta component social és molt important. Llavors, nosaltres sempre hem entès l'esport d'aquesta manera, com un objectiu de gaudir de la muntanya i passar-nos-ho bé junts. Sí, però digues la veritat, que segur que la idea va néixer un dia a les 5 del matí a Xauxa, dient, i si demà anem a córrer? Per ser manlleuencs tots plegats, heu tardat bastant a dir la paraula Xauxa, que també és curiós, això. Em sortia la boca ja. De fet, a Xauxa hi tenim una cursa popular que la fem cada any a les 5 del matí. Sí, sí. Cada any a les 5 del matí, després d'un bon sopar i una mica més, doncs tenim una volta ja establerta amb uns dorsals i... Home, jo hi he vist... fent una mica. Jo hi he vist exercicis molt interessants de veure a nivell esportiu a Xauxa, segons a quina hora. De fet, deixeu la porta de Xauxa amb aquell quadradet que té... La finestra. Jo hi he vist passar gent per allà que no semblava en un principi que hi hagués de passar, però... L'Albert crec que ho ha intentat. La Pilsen, la Bondar, tot això hi ajuda una mica a passar per aquell forat. Jo he de dir que els meus anys mozos hi havia passat per allà, eh? Veus? Sí, per allà hi havia passat. Deixeu-me demanar-vos una coseta, perquè vosaltres, a l'estiu, de cara a Festa Major, teniu una cursa molt, molt interessant, que és la cursa vertical cap al campanar. Això, de moment, intueixo que encara està previst que es faci, no? Ho sabeu? Albert. Està definint els actes de Festa Major, tant de Festa Major com en aquest cas la cursa dels 196 de Manlleu està englobada dins la Festa Jove i s'ha de confirmar. Vull dir que també estem molt a l'expectativa de veure quines restriccions hi haurà a nivell d'esdeveniments esportius i suposo que les pròximes setmanes sí que ho acabarem de veure. Molt bé, doncs estarem al cas. Sí que seria la idea de fer-la, però bé... Que de fet, aquest any crec que és la desena edició, no, Albert? Fan 10 anys ja, eh que sí? Sí. 10 anys ja. Cursa molt maca que convido jo a tothom a fer si no l'ha fet mai i s'ha de fer aquest any. És el campanar, no, Marc, dius? Sí, és des del pàrquing de la plaça, si no vaig equivocat, i fins a dalt del campanar. A Torelló això no ho podríem fer perquè el campanar hi ha les escales, però han de conviure amb cagades de colom, coloms vius, coloms morts, fins i tot. Vull dir que, en aquest cas... Coloms vius que s'estan menjant els morts i coloms morts que s'estan menjant els vius. En aquest sentit, ho teniu més ben muntat vosaltres, en aquest sentit. Nois, noia, esperem... Jo, primerament, espero veure-us a Matxos, tant de bo puguem trobar aquest 22 de juny, que sé que en teniu moltes ganes, que és una cursa que ens agrada. Esperem que també el campanar de Manlleu pugui ser escalat aquesta Festa Major. I des d'aquí nosaltres només us podem dir ànims i seguiu matxacant múscul. I res, a gaudir d'aquest confinament com pugueu. Igualment. Merci, igualment. Ens veiem al juny. Moltes gràcies. Estimats, una abraçada. Que vagi bé. Vinga. Vinga. Adéu. Adéu. Sí, és que la gent de Manlleu és maca, eh? En realitat, sí. No, Però aviam, això són aquelles petites coses, Marc. Està bé. És la rivalitat aquella sana, que si no, què faríem? Ens avorriríem. Fossin de Vic, no ens caurien tan bé. Seria una utopia, ens abraçaríem tots. No, home, no, ens hem de ficar una mica amb els de Manlleu es fiquen amb nosaltres, els de Sant Pere fan el que poden. Bueno, jo que soc de Manlleu, que em fico amb els de Manlleu, també té tela. Sí, el teu és per expulsar-te bastant. Hola, Blau! Hola, què tal? Hola, doncs mira... Estem amb els apòstols? Hem parlat amb els apòstols, gent molt maca. És que clar, ara us estava mirant per YouTube i clar, el YouTube va tard i jo encara us estava seguint a la conversa.
Apòstols que eren 3, normalment em pensava que eren 12, però en aquests són, eren 3. Però bueno. Bueno, ells són 12 sempre i quan hi hagi vi. Avui no teníem vi, hi havia cervesa, per tant són menys. Molt bé. Doncs és que em fa por dir-ho. Em fa por dir... Anem amb en Joventeny, perquè és que no, jo ja no ho sé. No, ja, després ja ho provarem després. Doncs ho provarem després. Voleu que provi de connectar-lo jo, que poder sóc jo que ho faig totes les coses? Bueno, ens has de fer tot tu, no? No ho sé. Ara ho provo. Mentrestant, feu que jo provo coses. Molt bé, prova. S'ha de provar tot en aquesta vida, però amb coneixement i només un cop, Marc, a vegades. Sí, no patiu. Eudald, tenim dades de marcador? Tenim... Sí, mira, la cosa segueix pujant, eh? Abans estàvem al voltant dels 4.600 i ara em comenten que ja estem als 7.124. Per tant, més de 7.000 euros ja recaptats en aquesta iniciativa. Repetim la xifra? 7.124. Déu-n'hi-do. A cada pedalada va pujant aquests euros. També comentàvem, seria interessant que no baixessin. Si en algun moment veieu que el marcador baixa... També queixeu-vos, perquè vol dir que algú ha fotut la mala caixa, cosa que no passarà, però... Nosaltres... De moment... Vull dir que està bé que vagi pujant, que no baixi. Que està bé. És com ha de ser. Tu, Eudald... També animem una mica la gent que comenti més, que es pengi a les xarxes amb les distàncies que ha fet, amb les això. Abans parlàvem, hem vist l'Eric Sivina i la Neus Codina que ho feien també, ara veig en Toni Cubí, que posa acabat, hem fet cim, dues hores ha estat corrent a 65-70 revolucions per minut amb pujada, 16 quilòmetres aproximadament, i penja també el seu número de participant, per tant ja ho veieu, eh? Intentem fer una mica també d'interacció perquè també és bonic saber la gent què ha fet, per exemple, en Toni Sallarès també ens comenta al YouTube que ha fet 7 quilòmetres pel pati de casa, en Toni, que també té una edat, per tant està molt bé aquests 7 quilòmetres, pel pati. Toni està molt bé per la seva edat. Sempre ha estat molt flamenc, en Toni Sallarès. I des que és avi, més encara. Sí, ja és avi, Javier ja Sánchez, que també ens comenta que ha fet una mena de triatló, però no a nivell de córrer, bici i nedar, sinó que ha fet un quilòmetre pel passadís, 3 quilòmetres pel pàrquing i un quilòmetre més un altre cop pel passadís. Saps? Una mica canviant de superfície. Canviant una mica d'aires. Què anava a dir? Tu, Eudald, quan jugaves de petit, eres més de Lego o de Playmobil? Jo era bastant de les dues coses. És que depèn de... Crec que vaig tenir èpoques. Potser primer més de Playmobil, però després de Lego. No sé si saps per què t'ho dic, això. No ho sé. Si heu voltat aquests dies per Twitter, tenim el nostre estimat Marc Casas, que ha fet una construcció, una reconstrucció pels camins dels matxos amb Playmobils. Ha estat una cosa bastant, bastant, bastant brutal, de com ha sanificat tots els avituallaments, tota la sortida, l'arribada, i en breu podrem parlar amb ell i podrem, no sé si veure alguna de les imatges, perquè ja sabeu que el tema tècnic ens està collant una mica, però hòsties, s'ha de valorar que ha fet un seguiment molt exhaustiu amb els Playmobil. Mira, em sembla que el tenim. El tenim aquí, sí, tenim en Marc ja. Què tal? Què tal? Què tal, Marc? Com estem? Com va? Tot bé? Molt bé. Escolta'm, tu també has corregut, primer de tot, no? O ho has de fer? Ho he fet una estona, perquè estic amb els Caga i hem pujat escales avui. Ja ens ha comentat en David, quantes escales has fet tu? De moment porto 1.400 metres de desnivell, no sé quants graons són. Això a què equival? Estaríem un Bellmunt Cabrera, un Bellmunt... I la meva intenció era fer de Torelló, Bellmunt, Puigcercalm i tornar a Torelló. Em falten 1.000 metres de desnivell, que aquesta tarda, si puc, amb els 16 graons que tinc aquí fora al pati, els faré. Això està molt bé, perquè és com comprar per fascicles. Tu vas fent i si et canses ho pots anar deixant. Vull dir que en aquest sentit està superbé. Anar comptant cada esgrau fa 16 centímetres i mig i anar sumant metres. Sí, sí, tant. Molt bé, Marc. Però tu aquests dies, sobretot, t'has entretingut abans d'entrenar i de córrer. Veig que no em veieu, que no, veig. Sí que et veiem. Sí. És que a la pantalla, al YouTube, no m'hi veig jo, veig una cosa negra. No, perquè va tard, ja et veuràs. Va tard, el YouTube va tard. Amb hora de Canàries, perfecte.
Exacte. 5 minuts menys a YouTube, exacte. La una, sí. Com a les Illes Medes també passa això. Ara ja em veig, molt bé. Perfecte. Doncs Marc, això, t'anava a dir que tu, a banda d'aquests entrenaments i aquest exercici que has fet, aquests dies a les xarxes has estat bastant protagonista per una iniciativa que has fet molt interessant. Digues. Una iniciativa totalment involuntària perquè la vam començar, un diumenge amb els nens aquí a casa, allò, sense saber què fer un dematí, i l'endemà ja demanaven fer una altra escena i vam dir, bueno, doncs tenim 63 quilòmetres per anar fent. Això t'anava a demanar, si va ser una cosa, primer deixa'm explicar, així que la gent que no ho sàpiga, per qui no ho sàpiga, que vagi o al teu compte d'Instagram, que no sé si és privat i per tant no ho podran veure, però si no, sí que al teu compte de Twitter, que és @marc_cases, podran veure tota aquesta sèrie d'imatges que has fet. Has fet una, bàsicament una reconstrucció dels matxos, dels de veritat, dels de fora de casa, no d'aquests confinats, però amb Playmobils. Sí. Això, sí. La idea va sortir de ja voler fer directament tota aquesta sèrie, o un dia vas fer allò, mira, va, fem una imatge de la sortida dels matxos i a partir d'aquí et vas animar a fer-ne més. La idea va sortir un diumenge, em sembla que fa 4 setmanes ja, fa tants dies que estem aquí amb els nens un diumenge al dematí que no sabíem què fer, i vam dir, va, amb els Playmobils que tenim a casa fem la sortida dels matxos. I vam fer el primer diorama, la primera imatge, dieu-li com vulguis. És un No hi va salir però me lié amb Playmobils, això, Playmobils. Amb Playmobils. I a més, una canyeta i me'n vaig a casa. I bueno, ja hem acabat a les 6 de la nit. Doncs amb Playmobils. I a més, sense doblegar els genolls. Sí, i sense bullofes als peus. Això. La primera imatge, qui la vulgui veure, és això, és la sortida. Vas imprimir un cartellet dels matxos, sí, on posava no, sortida. La primera imatge pràcticament no era gens elaborada perquè ho vam fer-ho a la sala de casa. Déu-n'hi-do, I faltaven els fondos que després vam anar elaborant, imprimint fotos a casa, fotos meves, perquè la Ruta dels Matxos l'hem fet uns quants cops, tant la Gemma com jo, fotos que teníem. Fotos que no trobàvem les buscàvem a la revista Vèrtex, és a dir, anar fent a diferents llocs. Però per això, mira, aquesta primera imatge, deixa'm l'explicar per qui no l'hagi vist, és a dir, que això podeu anar al compte d'Instagram o de Twitter de Marc i veure-la, és això, és la sortida on fins i tot vas fer una mena d'arc, com l'arc aquest on posa Salomón de l'arribada, tot de gent corrent, una persona que entenem que és una mena de Marc Font disparant el coet, però en lloc de disparar el coet és amb una mena de pistola, no? Teníem un trabuc. Un tret de sortida. No sé si podem veure aquestes imatges, Pau, no sé si és possible anar projectant aquestes imatges. Em diuen que s'estan veient també per aquí a YouTube, perquè veieu, aquestes fotos. Per tant, les esteu podent veure també per aquí al nostre YouTube. I vaja, que a partir d'aquí has anat fent, clar, entenc que en el primer cas, sent una imatge d'asfalt, de ciutat, de poble, en aquest cas a Torelló, era més o menys fàcil, però llavors et vas anar recreant amb el recorregut, això que comentaves ara. Anaves posant fotos de cada zona, per exemple, de Cabrera, de Bellmunt, has anat reconstruint una mica tots els passatges de la cursa. Amb fotos pròpies meves, i si no, n'he buscat alguna per internet, i d'altres de la revista Vèrtex, d'especials d'aquí a la zona del Collsacabra i del Cabrerès i la zona de Bellmunt. I veig això, que per exemple, amb molt hagués posat un fotògraf, que no sé si és l'Arnau Jaumir o amb qui estàs inspirat. Qualsevol és vàlid. L'Arnau pot estar bé, els càmeres pot ser gent... Qualsevol és vàlid. Sí, perquè és això, Càmeres sempre n'hi ha, als matxos. És una cursa que... N'hi ha a tot arreu. I unes quantes. Escolta, també s'ha anat fent aquest seguiment fins a arribar, no sé, Udal, si m'avanço els fets, però fins a arribar el dia d'avui també, Marc, perquè si ara, com deia l'Udal, entrem al teu Twitter, @marc_cases, veiem que hi ha una edició especial de Per Camins dels Matxos a casa, també, fent apel·lant en aquesta jornada d'avui, amb la falca dels Caga, que no falti el lletreure dels Caga, aquí a casa nostra. Els Caga hi hem de ser sempre. I els matxos els havíem acabat dilluns passat fent una sessió de fisioteràpia àgil
que després de no doblegar els genolls durant tants dies, doncs vam creure convenient acabar els matxos àgil, però avui, al ser una sessió especial, doncs avui al dematí de pressa i corrent hem muntat en un espai dins un domicili qualsevol d'aquí a Torelló fent exercici també. Inclús en Xevi Aranda, que el primer dia me'l vaig descuidar a dalt de l'escala, avui ja m'ha comentat per l'Instagram que trobava a faltar les imatges. N'hem parlat d'aquesta escala. Tenim el Puigcercal, tenim Cabrera, tenim el Prat de la Bola, tenim la foto final, inclús amb tots els voluntaris. Sí, no que a mi és una de les que m'agraden més, aquesta típica foto final, amb el fotocall que hi ha allà a la plaça de la Sardana, que cada any se'l corren més a la gent del CET, aquest fotocall que tothom s'hi fa fotos, doncs una munió de gent, tots els participants, tots els organitzadors aquí, en aquest fotocall, és una de les imatges més boniques, aquí, també. Aquí t'he de dir que m'he saltat el confinament i he hagut d'anar a casa els meus pares a buscar Playmobils de quan jo era petit, de quan en Cesc, el meu germà, era petit, perquè aquí a casa, en Gil i en Joan, tenim Playmobils, però no en tenim tants, i sort d'en Cesc i els meus pares, potser n'hi ha algun de la meva germana i tot, de l'Anna, els hem anat a buscar, i després aquí a casa, entre els quatre aquí a casa, la Gemma, en Gil i en Joan, ens va costar molt que tots els Playmobils s'aguantessin drets, perquè quan no ens en queia un, ens queia l'altre, però vam... I si amplieu la imatge i veureu que hi ha pirates, veureu que hi ha astronautes, veureu que hi ha de tot. Una mica com els matxos, eh? Sí, anem a dir que els matxos, perquè... la gent és molt rara, també, la gent que fa els matxos. Ja teniu raó, ja. Hi ha algun personatge que també de pirata en té una estona, eh? Foto final, això, acabant amb sessió de fisioterapeuta i tot, curant-nos les cames aquestes que no hem flexionat prou. La sessió especial, la pregunta és, això continuarà, Marc, o què? Perquè, clar, aquí podem anar fent diorames fins que s'acabi el confinament. No sé si tens alguna altra proposta. Tinc la sort que els matxos sencers els he fet dos cops, he fet la curta, el que em falta per fer és el tastet, també he abandonat algun any, és a dir, que fa temps que faig els matxos i poder és de les curses que em conec més. No em conec gaires més curses i no sé què hauria de fer. L'altre dia en Joan se'm va presentar amb un camell, però la marató de Sables jo no l'he fet mai, i pinta complicat. Em sembla que ho podríem donar per acabat, no ho sé. Ja està rebent ofertes per reconstruir el, no sé, el Dakar, no?, per exemple. Això mateix. Molt bé, molt bé. Que quatre coses, déu-n'hi-do el que ha sortit, i sense cap pretensió de res ha estat divertit. Molt bé. Però que sàpigues que no ets l'únic que té una certa filia amb això dels Playmobils, perquè en Marc Casanova va trobar per internet que hi ha gent que també s'ha dedicat a reconstruir, per exemple, les processons de Setmana Santa. És a dir, hi ha vídeos a YouTube amb gent reconstruint les processons de Setmana Santa amb Playmobils. Hòstia, però jo no sóc un friqui, dels Playmobils. Va començar com una cosa... I Marc, mica, el teu Twitter, la lectura que en fem és una altra, eh? Si vas baixant... Si tireu molt avall, veureu que vaig... inclús hi ha una reproducció de l'1 d'octubre. Ostres, molt bé. Llavors sí que tens una certa, això, no, una certa reflexió. Tinc en Gil i en Joan, que en tenen molts, i estic fart d'anar-los recollint d'un cantó cap a l'altre, i a estones, quan t'avorreixes, doncs montes alguna cosa. Molt bé, doncs Marc, gràcies per explicar-nos-ho, i t'animem a anar seguint fent altres iniciatives com aquestes, perquè la veritat és que ho hem seguit bastant. Estem distrets. Perfecte. Gràcies, Marc. Doncs va, gràcies, acabi d'anar bé. Us en faré un per la rotativa. Ah, això ho volia, home. Tens micros i una taula? El tindreu. Perfecte. Gràcies, Marc. Vagi bé. Adéu. Ostres. Molt bé. Mira, i d'un caga a un cames de fusta, eh? Hola. Tampoc, cames de fusta. Raül Pinyol, bon dia. Bon dia a tothom. No sé si tenim, també estàvem esperant Cesc Casas, no sé si el tenim a punt, que és el germà d'en Marc, precisament, que també forma part d'aquest equip. L'estic buscant, estoy en ello. Molt bé. Senyor Pinyol, com ha viscut això avui? Quants quilòmetres? Primera pregunta obligada. Encara estàs en ello, eh? Sembla... Ara em sentiu? Ara sí. Jo els quilòmetres exactes no els sé, perquè faig amb una bici de spinning i no puc comptar els quilòmetres, però ho he fet per temps i he pedalat més o menys una hora i mitja i volia fer dues hores i encara estic allà una mica ara pedalant, acabant d'arribar a les dues hores. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Gràcies, Marc.
Hola, què tal? Hola. Tenim a la Judit. Espera, ara estic trucant en Cesc, ja si me l'agafa. Oi, ja tenim en Cesc, també. Ara, ara. Em veieu o no? Sí, ara. Et veiem, Cesc. Mira, en Cesc també està pedalant, encara. Home. I és obligat. Molt bé. Cesc, o sigui... quants quilòmetres tu o quanta estona? Una estoneta. Dues horetes, més o menys. A quin ritme? Perquè, clar, dues horetes jo sobre la bici també, també hi sé estar, però, clar, depèn del ritme, això. No, com que estàvem al mig connectats, suau, així pots parlar amb un, amb l'altre, ara comentes, ara pares sí, al lavabo. Sí, jo crec que la gent ho ha agafat molt com a excusa, això, eh? Estan fent esport, estan fent unes xerrades pel mig que no n'hi do. Com ho heu viscut com a corredors, això? Hi ha hagut interacció? Nosaltres no hem estat gaire al cas perquè estàvem aquí fent el programa, però què tal l'experiència virtual? Heu fet amics? Heu fet amics pel mig? Bé, bueno, Parla, Rul, parla. Jo he estat seguint el mit i això, però no he... Bueno, he parlat una mica, però com que hi havia molta gent, després hem connectat directe amb un xat de les cames de fusta i hem estat allà un rato amb la colla. Quanta gent sou de cames de fusta que esteu ara mateix fent el repte? Sí. No ho tenim gaire comptat. Hi ha qui ho ha fet corrent pel jardí, hi ha qui ho ha fet pel graig, hi ha qui té bici o rodillo i pot fer un bici. No sé, que siguem 6 o 7 anar fent exercici, deu ser això, més o menys. Sí, més o menys. En total, i de normal, en total quanta gent formeu camps de fusta? És difícil de dir, no? Hauríem de mirar quan som el grup... Hauríem de mirar com som el grup de WhatsApp i... Home, ja diria que som uns 15, entre 15 i 20, potser, eh? Sí. Hi ha temps o temporades que algú està més actiu, hi ha temporades que algú està menys actiu i anem fent. Més que res, un grup d'amics. I aquests dies com ho esteu gestionant, més enllà d'avui del repte? Sempre és feu bici? També sou dels que correu per casa? Mira, jo... Digues. Jo vaig començar els primers dies que vaig no tenia la bici i vaig començar corrent al garatge i vaig pensar que pararia boig i al final vaig agafar una bici i ara faig una hora cada dia de bici. Perquè això de córrer al garatge, no ho trobeu que és una mica... És la sensació més semblant a estar a la presó que he tingut en la vida. Sí, sí, no. Era terrible. Allò típic dels que corren al pati i els vas veient donant voltes i penses, hòstia, és que estic a la presó totalment, eh? O dins d'una gàbia de hàmsters. Existeix aquesta sensació de mareig? No, mareig no. És pesat, és avorrit. Però et fiques una mica de música amb el mòbil o amb l'ordinador, o si vas amb bici xiquet, et fiques algun vídeo a YouTube i vas matant les hores, no? Sí. Val a dir que anant amb bici així esperat sues molt, eh? Això sí que ho tens. Sí, bueno, sí, ja no toca l'aire. Va, fas exercici i mira, ara, el dia que ens deixin sortir, que ens lliguin, eh? Bueno, en principi de cara a la setmana que ve o així, o màxim 15 dies, una horeta al dia sí que la gent podrà sortir que és fort. Hem sentit que en Marc Casanovas té un gos, que ens el deixi, i sortirem a passeig. Ara et podran deixar un fill o un nen petit, ah, sí. Perquè el dia 27... O si s'han de ser... I amb el tema de pàdel, què? Hi he vist algun vídeo també que fèiem així exercicis, no? Tornant com bueno. A la pilota amb la paret. Jo vaig començar els primers dies que vaig fer algun exercici així de pàdel, i això molt motivat. Em va passar molt ràpid, eh? No. He tocat molt poc la pala. He fet algun exercici, això, perquè tinc mono, però no gaire. Però en Raül Rai va amb les hores sobrades. Sí. De pàdel. Les hores ja les té fetes. I ara quanta estona calculeu que us quedarà sobre la bici? Home, jo faré... Jo fins que acabeu el programa, i després cap a dinar... Sí, sí. No. Llavors deus estar desitjant que acabem, o com va això? No, ha de pensar, no,
Allarguem-ho, allarguem-ho. Aviam què, que estic aquí. Estic engegat tot el dia. Home, no. Fins l'hora de dinar. No, una mica? Sí, sí, sí. Sí, no, sí, ja, sí. Ja hauria d'anar acabant això, que queda poc. I, a més, hi ha bon ambient i veure que ha respost bastant la gent també és agradable, no? Sí, sí. Ficaves el dit i així i veies molta gent. Poder ser una cosa que va començar com una tonteria i mira, s'ha anat fent una mica gran. I com que avui, demà passat serà igual el dia, doncs mira, un dia diferent, que també està bé. Sí, sí. Bueno, l'avantatge de fer esport dins de casa és que no us esteu mullant. No. Perquè no. Els matxos en aquest temps hagués sigut durillo. Autèntic. Oh, però també és divertit, fer-ho així. Sí. Amb quines modalitats curses estàveu apuntats? Jo havia de fer la llarga. Tu el macho-macho. El macho-macho. Tu? Jo el tastet. Jo des que vaig descobrir el tastet, cada any he fitxat. He fet molts anys als machos, però ara falta motivació per fer-la tan llarga i a la que vaig descobrir el tastet, pam, cap allà. I si em fessin una de 10, cap a la de 10. No. La de 23 ja està bé, ja està bé. Ara fa 3 anys que m'he inscrit al tastet. Però el tornaré, eh? Un dia o altre vull tornar a fer la llarga. Oh, bueno, un cop t'acomodes a les més curtes... Bueno, la gent diu que el tastet tampoc no és tan fàcil en veritat, no? O sigui, que és com molt intensa. Són 23 quilòmetres, però és tan intensa. Sí, sí. Sembla molt fàcil, però... És durill, eh? És durill, eh? Bueno, és que ja només fer pujar Bellmunt no és cap regal, eh? No, no. 3 hores no te les treu ningú, eh? Però i la satisfacció personal de quan ho has fet, què? Home, és... Clar, un cop arribes a meta... La cervesa del Cabecica, eh? Ara. Això ni un bon partit de pàdel, eh, Pinyi? Això ni un bon partit millor, de pàdel. No, però són curses diferents. El tastet, la llarga... Ja t'ho agafes amb un ritme diferent. I el perfil de gent que s'apunta en un o l'altre també varia una mica. Però totes tenen el seu què i l'ambient de totes és... maquíssim. I a més pel voltant d'aquí de Torelló, Vall del Gès, del que és Puigcercós, Cabrera, perfecte. Ara teniu les parets de casa que també estan bé de veure, no? Ara està de moda pintar-les, no? Tothom ha anat a Can Serra a comprar pintura i vinga a pintar parets. Oh, que ja han anat a Can Serra, s'han trobat tancat, no? No, perquè és producte de primera necessitat, em sembla, no? Comprar pintura. No sé què venen, però Can Serra és obert. No sé per què, però pots anar a comprar pintura. Si vols pintar el pis, hi pots anar. Tu us ho dic des de Barcelona, podeu tenir una mica més fotut, però... Ja buscaré. Oh, bueno, encara et tinc un cactus que se m'està morint i necessito sorra, necessito terra per replantar-lo i no sé anar-ne a comprar, se'm morirà. Ah. A mi, bueno, se'm va aixafar l'estrenador de roba i, bueno, en fi. Doncs molt bé, nois, moltes gràcies per la connexió. Ja tardarem 2 hores en acabar el programa perquè podeu seguir parlant. Hosti, no, penseu que ara farem la foto finish, vull dir, fiqueu-vos al mig que la farem tots juntets que quedarà molt maco. Sí, farem com una orla. Pentineu-vos, exacte. Amb la mateixa suor... Sí. Pentinar-vos no gaire, eh? Bueno, mira, Moreno, que es pot. Sí. Els fitxaran els caga. Exacte. Ara van ferir uns quants de fitxatges, caga. Marcos, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Bueno, doncs, cames de fusta. Són un altre equip dels que... O sigui, jo els veig córrer tots i els veig fer un exercici i em sento poc productiva avui, la veritat. Què? Sí, no, perdona, és que estava pensant en quina connexió hem de fer, perquè, bueno, estem a punt d'acabar nosaltres. En teoria, ens pagaven fins a 2:15. No és mentida, ho fem per amor a l'arte perquè ens agrada molt fer aquesta feina. Home, si fa... O sigui, no crec que a aquestes alçades algú pugui pensar que ens paguen per alguna cosa. No, ni falta que ens fa, ni falta que ens fa.
Bueno, sobres. A tot això jo crec que hauríem de fer com un homenatge, o sigui, agrair que aquí darrere nosaltres anem sortint de tant en tant, però hi ha una persona que no s'ho porta en cap moment i que gràcies a ell ho estem gestionant tot d'aquesta manera, i és en Pau. En Pau, en Pau. Un aplaudiment. Gràcies, Pau. Pau Montero, que té unes ganes d'obrir l'atmosfera que no se les acaba. Perdona, Pau Montero. No ho dic, no ho dic on és, però... Digue-ho. Espera't, bueno, que s'entén. S'està veient pel mit, eh? Vull dir que... Ja, o sigui, ha fet servir l'excusa que l'atmosfera, la correcció és més bona quan tots sabem que allà dins mai hi havia cobertura. Jo crec que amb un policia cola, eh? No? És que miri, senyor, havia de fer un directe Vagi a córrer i no m'atabali, senyor policia, que estem aquí fent... Gent, ara us costinga tot, fem una mica així de reunió tots junts. Truco en Lambert? Truca. Pel jardí d'allà a l'atmosfera també podria córrer, eh? Pau? Sí. Oh. Ja m'havia corregut unes farres allà al jardí, que déu-n'hi-do. No sé que ho recordo bé. Allà la gent vomitava, però no de córrer. Bueno, jo hasta també m'hi havia corregut allà, eh? Marc, estàvem intentant no arribar a aquest. Bueno, doncs no m'ho deixeu amb safata, eh? Ja està. Com tenim el mit? Que la gent es connecti una mica al mit? Que volem fer una mica de foto, no? O què? El mit no ho sé, però... Ara hi tenim 15 persones, però vinga, ni volem més. Mit, aquí tenim aquí. Tenim el Lambert, ja. Què volem? Què tal, Lambert? Bé, molt bé. Escolta'm, primera, senyor president del CET, escolti'm. Així m'agrada, que em tractis de vostè. Ara comença a anar bé, Lambert. I aquest bigoti que m'imposa molt. El Lambert diu que té la càmera del revés. Ara. Escolta'm. Bueno, mira, no ho esteu sentint, però el Pau està marejant el Lambert, pobre. Està fent les gestions. Així. Estàs guapíssim. Ara. Així estàs perfecte. Molt bé. Escolta'm, primera pregunta. Aquí no s'hi val tirar la pedra i amagar la mà. Has corregut? Jo he anat amb bici. No he corregut, sí. Quina distància, quanta estona. Ja m'he esforçat. Jo m'he posat a 2:15 del matí perquè m'han dit que hi havia un directe, que hi hauria una sortida tot plegat. No hi havia res. No sé què... Era tot mentida. Després he anat fent el meu ritme al mig, anant i anar jugant amb la gent, que ha sigut prou divertit. I cap allà a 11:45, quan he tornat a connectar, m'he anat a la dutxa. No tiris pedres a la teulada, home. No tiris pedres a la teulada, home. Ha anat tot molt bé. Aquell fallo de connexió ha sigut. Nosaltres fem ràdio. Nosaltres fem ràdio. Jo crec que ha sigut la tempesta, no? Perquè justament quan ha començat a ploure, si no tens raó, dona la culpa. Serà que els xips dels machos no fallen cops, eh? Vull dir que... Estem entrant en un terreny pantanós, ja. Lambert! A veure, em diuen que... Bueno, penseu, la gent que vagi entrant al mit, per fer la foto. Sí, foto finish. Ara farem la foto finish amb tots els participants. Lambert, estem parlant d'uns 891 participants al llarg de la jornada que han participat d'aquesta iniciativa. No sé com el set, com ho heu viscut, una mica de valoració, tot i que encara no està, perquè la gent pot seguir, però sí que tancarem aquesta part, si més no més radiofònica. Com ho valoreu des del set el dia d'avui? Correcte. Bé, encara, com dius, es pot seguir la gent fent el repte i fent donacions fins avui a les 9 del vespre, on farem l'última actualització de la recaptació per al Jo em Corono. I un segon. Nita, s'està culpant ara. És que nosaltres estem seguint en directe. I està mirant a la tele, clar. Era jo, disculpes. I de veritat que nosaltres, molt contents, de seguida quan l'Ivan i en Zap ens van posar l'incidir sobre la taula, doncs vam decidir que era una oportunitat per seguir acostant la muntanya a la gent, que és una mica que per això estem nosaltres, i aquests dies ens costava trobar iniciatives originals i que la gent s'hi agafés, i la veritat és que molt contents de la resposta, i a més per una bona causa, que com a entitat ens agrada sempre apoyar la gent que té projectes endavant, i si podem fer de la mà de la rotativa, ja
A veure, la cirereta del pastís. Bingo. I nosaltres encantats home, però, de poder-ho fer. Però Lambert, escolta'm, que 891 participants, com deia l'Edu, clar, ara perquè els machos... És quasi bé com uns machos actuals, no? Perquè, si no m'equivoco, són 600 de machos i 400 de participants. Sí, estem, aquest any vam, aquest any vam canviar una mica el número de participants pels diferents recorreguts, hi ha 500, però si miréssim dades reals participants que realment creuen la sortida, estaríem parlant d'unes xifres molt iguals a aquest repte Torelló Bellmunt Solidari que hem fet. Per tant, al final sí que s'hauria complert una mica l'objectiu és que encara no s'hagin pogut fer aquests matxos, si més no la gent sí que hagi pogut participar, no? Sí, de fet, avui, nosaltres avui estem una mica nostàlgics, ja que per nosaltres, per l'entitat, és una activitat que invertim moltes hores voluntàriament i, clar, sabem també que la gent l'espera molt i ho preparem durant molts mesos i, bé, tenir la sort avui de poder portar a terme una altra activitat, tot i que no és el mateix, perquè no hi ha aquell contacte que ens agrada tant. I al final, bueno, a seguir i a veure si aviat ens trobem a les muntanyes. Anava a dir, ara has de fer com les autoritats que surten a tranquil·litzar la població. Què? 21 de juny és la data nova per aquests matxos que, vulguis o no, la gent s'ho pregunta. Com ho veiem? Com ho veiem, això, aquest 21 de juny? De fet, anem molt al dia a dia perquè va canviant tot molt ràpidament, no hi ha cap indicació clara, ni que sí ni que no. Sí que és veritat que sempre nosaltres tindrem en compte les recomanacions que ens fan arribar en aquest cas els polítics, per dir-ho així. Que hi entenen també. Els que hi entenen però, també. Per altra banda, però, també hem de procurar pels participants i per poder portar a terme un esdeveniment amb la qualitat i tal com es mereix. I tal com es mereix. I de fet, haurem d'anar-ho seguint dia a dia. Encara falta de creure que sí. Ara mateix nosaltres treballem per això. Has fet un partido a partido manual, eh? Que el senyor Pedrito Sánchez digui les coses. Correcte. Tota l'envers, però més enllà de la participació... 92 participants, 92 participants, algú que s'ha apuntat ara, perquè encara s'ha apuntat ara, escolta'm, el que realment era important també era aquesta recaptació solidària pel projecte Jo em Corono, que segons ens comenteu l'última actualització de recaptació, ja és atenció de 9.102 euros. Per tant, gairebé 10.000 euros en si... Exacte. Gràcies a tots. Realment és increïble que puguem arribar entre tots a reunir aquesta quantitat de diners per aquest projecte que tanta falta ens fa. En el fons també ens sap una mica de greu que sempre haguem de ser el poble que salva el poble, però em sembla que no tenim més opció. Sí, exacte. I escolta, per això, per veure si podem superar la xifra de 10.000, ho recordem a tothom que fins les 9 del vespre encara es poden fer donacions, per tant que la gent no tingui excusa, que durant tota la tarda es poden fer aquestes donacions. I el més important, si volen, no cal que corrin, també. Vull dir que a vegades el recanso, hòstia, és que jo estoy gordo. Doncs no necessàriament s'ha de córrer. Vull dir que si algú vol ser altruista sense haver de fer esforç, mira, va, també està permès. També està permès. Per tant, i ben vist. Sí, no. Per això que no hi ha excusa, que no hi ha excusa i seria molt maco realment arribar en aquest 10, com ha sigut la jornada, perquè ha sigut com ha sigut la jornada, sí que ha sigut de 10. Molt bé, molt bé. Companys, fem fotofinish, no? Ja que tenim el Lambert aquí i tenim el Meet i hi ha gent connectada, doncs aprofitem i fem la fotofinish. Com... Ara mateix hi ha 25 persones connectades al Meet. Uita, doncs vinga. Escolta, doncs aquestes 25, que es treguin el dorsal, que l'ensenyin bé a la pantalla, que s'acostin una mica a les seves pantalles i farem un capturar pantalla com a final de cursa. Recordem, final de cursa telemàtic, perquè això continua durant tot el dia. Sí, sí. Continua l'esforç, continua la cursa, continuen les donacions, però sí que tard o d'hora, coll, hem de posar punt i final o punt i a part en aquest cas. Per tant, no sé si podem fer ja la photo finish. Fem un compte enrere de 10 segons que la gent es pugui preparar i foto finish. Vinga, Marc, tu mateix. Vinga. Tu mateix. Clar, el que va anar millor de matemàtiques a la Salle, també, cabrons. 10! És comptar fins a 10. 9! 8!
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fotofinish! Bon any! Ah, no, bon any! Primer seran, primer seran els quarts! Exacte. Bueno, doncs mira, amb el delay nosaltres aguantem 5 minuts així de que tarda el delay i quan ells els arribi ja farem la foto. Això és com panades. Fins aquí una estona, com que no ho sentiran. O sigui, serà divertit això. Sí, bueno, sí. Ara tanquem i anem a veure aviam com ha quedat. Ja, que ja vull veure. Ja vull veure-ho. No sé si vol afegir alguna cosa més. Un altre punt enrere i fem la foto. No, però ja, ja la tornem a fer, no? Ara, quan tothom miri. Perfecte. Ara, quan veiem que tothom mira, fem la foto. Ja està, exacte. Doncs ho deixem aquí, nois, o què? Oita, ara sortim, eh? Ara estem a punt de fer. Ara sortirà el compte enrere, eh? L'estic veient. 10, 8, 7, 6, exacte. I la gent està responent o no? Perquè, clar... Ara, poseu-vos per foto. És un déjà vu. I sí que hi ha gent que s'ha quedat quiet, eh? Nosaltres sortirem amb la cara d'abans, no amb la d'ara. Bueno, ja està bueno. Clar, Jordi. És igual, ja ho tenim fet, així ja ho tenim fet. Més mala cara farem quan ens morim, que dèiem a iaia. És la foto finish de Schrödinger, perquè no saps ben bé en quin moment s'ha fet. Exacte. A veure si ens deixen sortir aviat, que com a mínim un sopar sí que ho esteu convidats tots vosaltres per la feina. Estem parlant que és el primer sou que tenim? Ho està dient a tots els corredors. Aquests 800 gràcies. Ara es veuen dorsals aquí. Molt bé. Deixem de jugar amb el delay. Una abraçada. Ah, sí. Pats i... Lambert, moltes gràcies per tot. Gràcies a vosaltres. Seguim. I ens veiem, seguim. En aquest sopar pagat pel set. M'agrada. Adéu, estimats. Una abraçada. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Especial cursa solidària a tu.